Bona tarda, regidors, regidores i veïns i veïnes i tothom que ens seguiu per les línies de streaming. Sigueu benvinguts i benvingudes a aquesta sessió plenària, un ple ordinari corresponent a aquest mes de juliol i que començaríem segons l'ordre del dia amb el primer punt, que seria l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Si hi ha alguna qüestió per part dels grups, esmenar, corregir o suggerir, té la paraula el grup de Convergència. Sí, jo he trobat una esmena. Sí. A la pàgina 63. Sí, hi ha una problema. A dalt, encapçalament, em posa Joan Lluïllo, el grup de Convergència, tinc algunes preguntes que tenen pel camí de Santa Cova, línies aquelles que estan posades, que han posat de la deixalleria fins a la carretera. No eren línies, sinó que eren plaques. Pàgina 63, eh? Des de línies eren plaques. Les línies aquelles. Les plaques. Seria canviar línies per plaques. Bueno. Canviaríem, doncs, línies per plaques. Alguna qüestió més? Molt bé. Té la paraula el grup d'Esquerra, si hi ha alguna esmena a fer a l'acte de la sessió anterior. Cap, gràcies. Té la paraula la CUP, si hi ha alguna esmena a fer a l'acte de la sessió anterior. No. I per part dels socialistes? No, no n'hi ha cap, gràcies. Doncs procediríem a la votació. La votació per part de Convergència. El vot d'Esquerra. Aprovada. El vot de la CUP. Sí. I el vot dels socialistes. A favor. Doncs amb 13 vots favorables emesos quedaria aprovada l'acte de la darrera sessió. Passaríem doncs al segon punt, que seria l'aprovació de les xifres de padró a data 1 de gener de 2018. A la pàgina 75. Bé, doncs, sí, crec que tenim un problema amb l'endoll, si algú li pot ajudar des d'aquí. Bona tarda. Té el d'allà. D'aquí, no? Aquí no n'hi ha cap més? Aquí estan tots coberts. Continuaríem doncs amb el punt número 2, que seria l'aprovació de les xifres de padró a 1 de gener de 2018. Tal com ens explica l'informe de la secretaria, doncs els serveis de padró municipal ha realitzat les comprovacions oportunes per tal de fer la proposta de xifres segons les depuracions de la proposta inicialment feta per l'Institut Nacional d'Estadística i tota la gestió que es fa des de Diputació de Barcelona, doncs van efectuar les corresponents propostes de xifres de població tancada a 1 de gener de l'any 2018 i que doncs, també va donar el vistiplau l'INE. I la proposta és d'aprovar doncs, aquesta revisió anual del resum numèric de padró municipal d'habitants amb referència a 1 de gener del 2018 i que fixa el nombre total d'habitants a Santa Maria i els Monjos en aquella data a 7.503 habitants. També es procediria a l'aprovació de la gestió que efectua el Servei de Població Municipal de la Diputació de Barcelona durant l'exercici 2017. Tenen la paraula els grups. Convergència i Unió té la paraula. Té la paraula Esquerra. Res a dir, tan sols que ens hagués agradat com els altres anys que hi hagués hagut la piràmide d'edat i el desenvolupament gràfic del tema. En els acords dels altres anys només consten les dades de xifra de població, que és l'acord en què s'aprova les dades relatives a la població i tot aquest resum queda després posteriorment establert per les dades de l'IDESCAT. Té la paraula la CUP. Bé, nosaltres tampoc tenim gaire a dir, només compartir el mateix que ha dit el company d'Esquerra. Molt bé, té la paraula els socialistes. Cap comentari.
Doncs ara sí que caldria procedir a l'aprovació de les dades de Padró xifrades amb l'1 de gener 2018 a 7.503 habitants. El vot de Convergència. A favor. El vot d'Esquerra. Afirmatiu. El vot de la CUP. Sí. I el vot dels socialistes. A favor. Doncs amb 13 vots a favor quedaria aprovat aquesta xifra de població que fixa la data d'1 de gener d'aquest any 2018 a 7.503 habitants al nostre municipi. Passaríem al punt número 3, que seria l'aprovació de les bases reguladores dels ajuts per arranjaments a les llars i ajudes tècniques destinats a gent gran i persones discapacitades de l'Ajuntament de Santa Maria dels Monjos. Aquest punt, tal com figurava també en l'ordre del dia del passat ple del mes de juny i que es va retirar per poder procedir doncs, a modificar algun apartat que en tot cas la regidora de Benestar, la Filó Martínez, ens ho explicarà. Bona tarda. Com ja van quedar, el que s'ha fet és afegir els barems que fem servir amb els altres tipus d'ajuts, els barems del salari mínim. A més, quan s'estava revisant, també hem afegit el tema de la propietat, del valor catastral de la propietat. I el que també s'ha afegit és que, en tot cas, els ingressos que provinguin de la dependència no es comptabilitzaran. S'ha canviat també una miqueta el que era la taula, és a dir, una persona que requereixi qualsevol tipus d'ajuda només amb un punt ja obtindria un ajut, és a dir, qualsevol, en el tema de dependència o en temes d'enrenjament ja tindrien un punt. I una altra cosa que hem canviat, que era més per temes de funcionament, era que hem fet fins al 31 de... Era des de l'1 de gener del 2017 i havíem posat fins al 31 de gener, de desembre del 2018. El que hem fet és posar-lo fins al 31 d'octubre del 2018 per tenir en compte l'any que ve, quan s'aprovin, posar-lo a partir del dia 1 de novembre, perquè així ens doni temps a gestionar, a aprovar l'ajut i que entri dins del... més per temes burocràtics i temes de comptabilitat i que al personal de serveis socials li doni temps de fer la valoració, de fer els informes perquè es puguin aprovar. Tenint en compte de que les persones que facin qualsevol arranjament de l'1 de novembre fins al 31 de desembre entraran en la convocatòria del següent any. Molt bé, gràcies. Si hi ha alguna qüestió, doncs aclarís el torn de paraula. Convergència té la paraula. Cap comentari. Esquerra té la paraula. És allà de moment. La CUP té la paraula. Sí, volíem dir un parell de cosetes. La quantia màxima d'aquesta partida són 15.000 euros, és així? I llavors, el que es pot arribar a atorgar amb una sola família, entenem que són 2.311 més 2.500? 2.500. Però hi ha com dos punts, aplicació pressupostària i ajuts a arranjaments de les llars i ajudes tècniques. Entenc que és una o l'altra. Està modificat en el punt 10. En el punt 10 i en el punt 9 són 2.500. En l'import màxim en cada cas no podrà superar el 2.500 per beneficiari. Vale. A la comissió informativa hi havia un error que en lloc del 2 es va passar amb un 1. Durà 1.500 i l'altre 2.500. Però tot és 2.500. Es va comentar vale. De transcripció. Llavors, també una altra cosa. En la taula de la pàgina anterior, el que surten els salaris mínims, salari mínim interprofessional anual, em sembla que falta un 0. En l'1. Salari anual de 1.000 euros, difícil. Sembla que són 10.030. Vale. Vaig creure perquè el segon... Anual. Aquest devia ser mensual. Entenc que devia ser la quantia mensual. No és mensual. Mensual és 700 i alguna. Doncs allò ens falta el 0. Aleshores falta un 0, cert. Sí. I per últim... ja està, només volia... A l'hora de picar-ho... Vale, només aquestes coses. Bueno, només dic que... una altra pregunta, de fet, és l'any passat, en aquesta, els 15.000 euros es van agotar?
No, és nova. És, una, és un ajut nou que es proposa per primer cop aquest any. Pues, res més. Molt bé, gràcies. Té la paraula als socialistes. Bé, aquest punt ja es portava en el ple passat i doncs, es va voler introduir unes modificacions, es va retirar de l'ordre del dia i com es va informar la comissió que vam fer dilluns passat per valorar els temes que anaven al ple, doncs es va decidir tornar-lo a portar amb unes modificacions i també inclourem ara aquesta proposta d'arranjament doncs, que se'ns fa arribar. En tot cas, pensem que és positiu, que són unes bases que donaran servei, que s'utilitzaran pels usuaris, per la gent gran que les puguin necessitar i pensem que són prou positives i que s'han de tirar endavant. Molt bé. Si no hi ha cap més altra qüestió, procediríem a la votació d'aquest punt. El vot de Convergència. A favor. El vot d'Esquerra. Fetes les esmenes oportunes, a favor. El vot de la CUP. Creiem que les bases són bones i votem a favor. El vot dels socialistes? A favor. Doncs amb 13 vots emesos favorablement, doncs quedaria aprovat per unanimitat aquestes bases que regulen els ajuts pels arranjaments a les llars i ajudes tècniques destinats a gent gran i les persones discapacitades, afegint la correcció de l'error detectat en el quadre. Que en la pàgina... Hi ha un altre error. No, que és correcte. No. Sí, és el mateix. S'afegeix l'error, doncs. S'aprova amb la correcció de l'error introduït per la CUP. Passaríem al punt número 4, que seria l'expedient de modificació de pressupost número 3 per l'any 2018. Es proposa, doncs, atesa doncs, la necessitat de realitzar la modificació de crèdit per finançar els costos imprevistos i les partides no incloses de les obres de reforma de les grades, vestidors i accessos de la pista poliesportiva municipal i reforma de la pista, façana d'accés i adequació elèctrica al poliesportiu municipal. Segons consta doncs, l'informe que s'adjunta tant de l'arquitecte i també doncs, amb els informes favorables d'intervenció i de secretaria, doncs, es proposa modificar... aquesta partida amb un import de 37.600 euros per poder doncs, fer front a l'acabament d'obra. Dir que malgrat que el passat ple es va fer una modificació destinada doncs, també a l'ampliació d'aquesta partida per fer front al cost d'aquesta obra, ara que s'han ajustat doncs, tots els costos i estem a punt d'acabar l'obra, doncs, s'ha vist que és necessari suplementar aquesta partida. En tot cas, tenen la paraula els grups, si hi ha alguna qüestió, algun aclariment. Convergència. Sí, no, cap cosa a aclarir, vull dir, només que bueno, sense, al final el pressupost on fa un pressupost i després sempre es dispara. No? Normalment quan són obres noves és més fàcil de fer els números i quadrats, no? Quan són reformes sempre hi ha la possibilitat de que quan has de fer reforma et trobis amb coses que no hi comptaves i aleshores és la haver de ratificar-ho. Per tant, estarem a favor. Sí, val a dir que sí, que és una obra, que és una reforma, que s'han hagut d'incloure, s'han hagut de fer front a despeses imprevistes i també s'han doncs, hagut de fer front als peus contradictoris doncs, que en una obra a vegades passa. Tot estava previst, hi havia aquest augment de fins al 10% que ja contempla el mateix contracte, però cal fer doncs, aquesta ampliació per contractar doncs, aquelles obres que s'han hagut de fer destinades doncs, a imprevistos, com són ara l'estintolament dels pilars o a la paret de les grades que no estava completa, i és el que ha fet aquest sobrecost. Té la paraula el grup d'Esquerra. Voldria que es concretés més aquesta ampliació pressupostària, tal com ha dit la presidenta o l'alcaldessa, que el mes passat ja hi va haver una ampliació de pressupost, no és la primera, ara 37.600 euros. Voldríem que es definís què vol dir això dels pilars, quin pilar, qui és el responsable, ha sigut el mal estat en què estava, no és un problema de previsió per falta de l'empresa, és un problema de previsió per falta del tècnic, etc. Sí, com ja dieu, ens ha hagut de fer front a aquestes obres d'imprevistos que pugen un total de 30.000 euros.
aquests imprevistos que són l'estintolament dels pilars i la paret de les grades. L'estintolament dels pilars és quan van aixecar el paviment del ferm de la pista, si no, el regidor d'obres també ens ho pot explicar, es va veure que els pilars s'havien de reforçar la fonamentació. Això no estava previst ni calculat en l'obra, en el projecte en si, i bé, quan van aixecar tot el paviment van veure que ho havien de fer. La paret de les grades, si us en recordeu com eren les grades abans, hi havia una paret que feia doncs, de paret de mitgera amb l'edifici del costat. Quan es va enderrocar la graderia es va veure que aquella paret no arribava fins a terra, amb la qual cosa tota aquella banda es va haver de fer tota aquella paret afegida. Aquestes coses, quan es fa el projecte, no se saben i són els imprevistos que s'han hagut d'afegir. Ara, malgrat es va preveure que hi hauria un increment doncs, del cost doncs, d'aquestes coses imprevistes, ara que ja està pràcticament doncs, el cost de l'obra tancat perquè està pràcticament acabada, doncs, s'ha vist doncs, que s'ha de finançar amb aquest import que es proposa modificar. És a dir, ja fa un temps que sabíem de que hi hauria una desviació pressupostària. Bueno, s'ha anat veient ara amb el tancament final, de que sí que hi ha aquests imprevistos i a banda doncs, també hi ha coses que s'han afegit a l'obra per acabar de arrodonir-la, el tema dels preus contradictoris, i si no la secretària que ens ho pot explicar millor, són aquells preus que inicialment amb el cost amb el qual s'havia contractat s'ha hagut d'afegir més i llavors doncs, són aquestes desviacions que us pot explicar millor la secretària. Perdó, fa temps que es van fer les cimentacions dels pilars, si fa temps que ja es va tirar a terra la grada i vam veure que la paret no tocava terra, estava mal cimentada, no entenc per què, tot això ja estava fet abans del dia 1 de juny, no entenc per què fins ara no es fa aquest increment pressupostari. Perquè ara s'ha vist a l'acabar l'obra totes aquestes, el cost global de tot plegat. O sigui, quan es va fent una obra es va agafant diners d'aquella partida i es van aplicant les certificacions a mesura que es va elaborant l'obra. Tota aquesta part de coses imprevistes entren al final. I ara s'ha vist al final doncs, tot el que estava previst, amb tot el que s'ha afegit, amb tots els imprevistos, doncs, s'ha vist que cal afegir-ho. En tot cas, la senyora secretària us ho pot explicar millor. En el contracte estan previst, bueno, de vegades en el contracte d'obres passen els preus contradictoris en el moment que es comença la licitació hi ha uns preus que estan previstos però el propi mercat fa augmentar-los. Hi ha una part d'aquesta partida que correspon a aquests preus contradictoris que s'han modificat però no superen el 10% del preu de licitació del contracte. És el que també està contemplat en aquesta modificació pressupostària, aquests preus contradictoris. Gràcies. Té la paraula la CUP. Alguns aclariments. Aquests 15 millores entenc que són també per la mateixa empresa que està fent les obres. Llavors, aquí comenta que no estaven inclòs ni en el projecte ni en el pressupost. En el projecte perquè no se sabia que hi havia això. Vale. I després, volem comentar també un tema que aquí no queda gaire clar. Aquí fica o sigui, en l'informe de la necessitat de modificació comenta que el pressupost del 2 del 2018 es suplementa amb una partida 342.63204 per la reforma de la pista poliesportiva de 15.000 euros. Però en l'informe d'intervenció fica que la partida aquesta per un import de 37.600 euros. Llavors, no sé... Si mireu l'informe de necessitat de la modificació pressupostària, ho diu que malgrat el 4 de juny pel ple passat es va fer aquesta suplementació de 15.000 euros fent la primera previsió de com podria anar el tancament de l'obra, ara cal fer aquest afegit de 37.600 perquè es veu necessària aquesta modificació perquè ara que ja s'estan tancant tots els números doncs fan falta afegir aquests 37.600 més. O sigui, el que ara estem ampliant són 37.000. Sí, ara ampliem més els 15.000 que hi havia. En total el que s'amplia són 37 i 15.000. Que tot plegat fa 68.000. Bueno, viva.
Sí. Com? Sí, sí, correcte, correcte. És per... Sí, per explicar-vos-ho amb números que s'entenen millor. L'adjudicació de l'obra van ser 377.000 euros. Sí, sí. Val? I ara que s'han afinat els números, sense IVA, estic parlant en preu sensible, mm-hmm. L'adjudicació va ser de 377.447 amb 39. Val? Ara que s'han afinat els números, el cost de l'obra són 445.938. Val? Aquesta diferència de 68.000, hi ha la part del 10%, que són 37.744 amb 73, és el que correspon als preus contradictoris i aquestes coses que ja preveu de desviaments dintre de la mateixa obra. Mm-hmm. I després hi ha els 30.745 amb 98, que corresponen a aquesta contractació d'aquestes obres d'imprevistos, que són l'acintolament dels pilars i la paret aquesta mitgera que no s'havia previst tampoc. En qualsevol cas, el preu de licitació de sortida amb el qual havia sortit la licitació de l'obra eren de 479.000, vull dir que estem encara per sota, malgrat tots els imprevistos i tot, estem per sota del preu de sortida de licitació i evidentment per sobre del preu d'adjudicació, però dintre de les previsions que s'esperen. Sí, no, això està clar. No sé si el dubte era... El problema és que vam fer la previsió pensant que amb 15.000 ja s'ajustaria tot, però després quan es van fer els números realment de com havia anat tota la despesa, doncs es va veure que no. Sí, però el que no em quadra és que la suplementació o la modificació de pressupost que té aquest número són de 15.000 euros. No, la 342.632... 342.632.04 és l'ampliació de 15.000. I llavors aquí l'informe fica sí. El suplement de crèdit a l'aplicació 3 per un import, vale, la que has de fer a més de la que ja has fet. Exacte. Vale, vale. Sí. No ho he entès. Es proposa ampliar a més dels 15.000 euros amb 37.600. Vale, vale, ja està. Vale, vale, pues ja està. Ja està. Sí? Sí. Molt bé. Bueno, no sé si hi ha alguna qüestió a afegir per part del regidor d'obres. No, que bueno, que les obres durant aquest any han anat bastant a bon ritme i que estem allà a punt d'acabar. Avui mateix hem fet la visita d'obra, amb el José Luis, el regidor d'obres, i que si volem, després de festa major, podríem fer una visita tots junts i veure com està l'obra, com estan les obres. I l'intenció és que a partir de bé de setembre ja començar després de vacances començar ja a fer els entrenos i començar la temporada ja a la Pista Vella. Pista Vella que serà nova també. No? Ja buscarem un dia després de la Festa Major per fer una visita a tots. Molt bé, doncs ja es mirarà de fer una visita d'obra amb tots els diferents grups i així ho volen doncs, de poder visitar l'obra. Alguna qüestió més per part dels socialistes? Bé, que pensem que és un sobrecost, una modificació relativament acceptable, que amb una obra d'aquesta quantitat de diners pues, és una desviació que entenem que es pot acceptar. És un tema, bueno, són temes més o menys complexes, el tema de l'adjudicació, tot i així estem per sota del que s'havia previst, etc. Entenc que són conceptes una mica complicats, però bé, que en principi s'han anat trobant alguna cosa com aquestes que comentaven que no estaven previstes. Jo personalment doncs per veïnatge vaig viure el tema de la grada i quan es va tirar la grada perquè el veí del costat doncs, em va requerir doncs, personalment que volia que anés a veure el tema aquest perquè realment doncs, d'un tros en avall no hi havia paret, o sigui la paret era d'aquestes de bancs de sorra, de fang, etc. I aquí clar, vull dir, això no es podia solventar de qualsevol manera, s'havia de solventar bé, a més doncs ja només pel perill que hi havia de que es pogués venir, vull dir, anar deteriorant, etc. Per tant, crec que són modificacions molt puntuals, molt concretes i sobretot justificades i que dintre d'una quantitat tan important crec que tampoc no és molt significatiu i com es deia doncs, són coses que en principi doncs, no pots preveure i que et van sortint quan tires endavant una obra. Res més, gràcies. Molt bé. Si no hi ha cap més altra qüestió per part dels grups, procediríem a la votació d'aquest punt. El vot de Convergència. A favor. El vot d'Esquerra. Ens abstenim. El vot de la CUP. Abstenció. I el vot dels socialistes. A favor.
Doncs amb 4 abstencions i 9 vots favorables quedaria aprovat aquest punt de modificació del pressupost, el número 3, per aquest any 2018. Passaríem al punt 5è, que és l'acord de no exercir la carta de gràcia sobre la vivenda al carrer Montmell 5-7, escala A, segon segona i aparcament 16, de propietat de Francisco Jesús Matella Corripio. Bé, tal com alguna altra ocasió doncs, també s'ha passat per ple, l'Ajuntament en el seu dia doncs, pot fer ús, de la, tal com preveuen en els acords d'aquest règim d'habitatges de protecció, que és aquest bloc de pisos del carrer Montmell, doncs l'Ajuntament pot fer ús de la carta de gràcia per procedir, si s'escau, a la recompra d'aquest habitatge. I en aquest cas, doncs, veient que el cost, malgrat no superi la taxa fixada per aquest tipus de vivendes i que està doncs, també en una escala que és de propietat, doncs, es proposa al plenari de no exercitar aquesta carta de gràcia envers la finca de propietat del senyor Francisco Jesús Matilla i no recomprar doncs, aquesta vivenda situada al carrer Montmell número 5. En tot cas, té la paraula als grups, Convergència. Sí, no, cap cosa a dir, crec que no, el preu tampoc ens és bastant pujat de preu dintre del que hi ha, crec que amb aquests diners podien comprar més d'un pis. Per tant, estem a favor. Té la paraula Esquerra. El preu ens ve fixat per unes condicions econòmiques, entre altres, per un criteri que marca el propi propietari. Nosaltres estem convençuts de que als Monjos ens fa falta habitatge i ens fa falta habitatge social. Tenim pisos ocupats, no un ni dos, no sabem els pisos desocupats en mans dels bancs que tenim, però sí que sabem les necessitats socials que té el municipi. Aleshores, nosaltres estaríem perquè es cal comprar habitatge i posar-lo a disposició de tots els veïns i veïnes que els n'hi fa falta, amb un preu de lloguer moderat. Realment la feina social d'un habitatge no és treure'n un benefici, sinó agafar i donar sortida a unes necessitats socials que tenen aquests veïns. Bé, precisament per aquest motiu es proposa la no compra, no exercitar doncs, aquest dret de compra d'aquest habitatge, donat que, tal com també apuntava el regidor de Convergència, els grans tenidors estan oferint a l'Ajuntament alguns pisos per comprar i posar-los a lloguer social, i amb un cost inferior, amb la qual cosa doncs, des de l'equip de govern es creu més adient doncs, procedir a la compra d'aquests pisos que tenen més baix cost i posar-los a disposició de lloguer social que no aquests que és d'un preu més alt. En tot cas, té la paraula a la CUP. Perdó, no hi comento. Esquerra té la paraula, demana la paraula. Sí. Aleshores, estem descobrint una nova situació que és la que els grans tenidors en aquests moments casualment i de cop i volta estan oferint pisos. Fins ara això no succeïa, se'ns havia negat inclús que això hagués succeït. Demanaria silenci, voldríem, sisplau. Voldríem saber quants pisos i qui els ha ofert a disposició i quants hi ha la possibilitat real de comprar. Els grans tenidors per llei estan obligats a oferir aquest tipus de pisos a l'Ajuntament abans de posar-los en cartera i ofertar-los públicament. En aquests últims mesos anem venint, l'any passat recordo que vam dir que en volíem que sí dos, d'aquests dos un està a punt de tirar endavant i estem ja fent els tràmits per procedir a la compra-venda i crec que no fa massa setmanes n'hi va haver un altre que vam donar el vistiplau per anar-lo a veure, per si en tot cas la senyora secretària ens ho pot acabar d'explicar, però estem... Es fan a través de l'Agència d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya, ens arriba, llavors el que es fa és visita per part de l'arquitecte municipal per veure les condicions que té aquell habitatge. Es valora el preu per part de l'informe tècnic i les condicions que tenen l'habitatge. De vegades doncs, s'han de fer grans reformes i el cost de les reformes és bastant superior. Llavors es fa una valoració
tècnica de l'estat del pis i el cost que té el mateix. S'han fet algunes visites d'obres i, com ha comentat l'alcaldessa, es van valorar positivament dos pisos i en un estan en tràmits amb la gestoria per poder arribar a la compra. Moltíssim, realment seria una bona notícia si això fos cert i si es tira endavant. Quin preu per metro quadrat, sisplau? El preu del que es vol adquirir són... dius el preu de què? No, no, el preu dels dos, per comparar, del clar. Del que s'està adquirint són 39.000 euros i escaig, no arriba als 40.000. I ara els que estan arribant són bastant més cars. Alguns més, 70.000. I ja 70. Estan cap a 70.000, 80.000 i algun cap als 100.000. També depèn de les habitacions que té. Sí, depenen de si tenen dues habitacions. Dels anys que té l'edifici. Un metro quadrat? No ens ho posa, no va per metre quadrat. El que normalment els pisos el que no van és per metre cúbic. L'oferta, quan des d'habitatge... Des d'habitatge ens arriba tancada. Ens diu el metre quadrats que té i el preu que té. Però pots comparar dues ofertes i no valoren igual el metre quadrat en una zona i en una altra. Per tant, arriba l'oferta i és la valoració que es fa. Aquí en el preu no podem negociar ni a l'alça ni a la baixa, res no es pot negociar. El preu és tancat per l'agència... d'habitatge sí. I el banc propietari de la mateixa vivenda. És a dir, nosaltres estaríem doncs entre 40 i 80.000, 40 l'any 2017, 80.000 a l'any 2018. És una mitjana, potser algú pot estar per pot. Sobre i el... la variant, no, perdó. L'any passat també n'hi havia alguns de 70.000. Sí, també l'any passat també hi havia de 70.000, aquest cas... 80 i de 80 amb piscina i tot. És a dir, també el que ens deixem guiar una miqueta és per la aconsellar per l'Agència d'Habitatge, és a dir, quan ens vam anar a veure el que té piscina i tot això, estava en molt bon estat, me'n recordo que eren 80 i escaig mil euros, però clar, assumir el cost de, per exemple, era més car el cost de manteniment de veïns que el cost de lloguer. És a dir, ells mateixos ens van aconsellar que en aquests casos no, ells no tenien. El tema del preu va molt amb el deute que tingui el pis, amb els anys que tingui, si té ascensor, si no té ascensor, depèn molt i ens ve donat el preu a través de l'agència. Continua sorprenent-me molt el fet de que no surti, no es faci la divisió metro quadrat, perquè és el preu, que és el preu, no, però ja, és el preu normalment estandarditzat per saber quan val un habitatge, preu no un metro quadrat. Però pots sabem... mirar el registre d'entrada que es veuen totes i veuràs que et veu directament per l'Agència Catalana sí. El nom... Sí, però sabem dividir el número de... És el que us ha explicat la regidora, que el preu que fixa, que ve fixar per l'agència, depèn del deute que té adquirit el banc, de si té ascensor, dels anys de construcció de la finca, i tot això es taxa en base a uns valors. Com a qualsevol comprador, això és la fórmula de taxar-ho, anys, lloc, etcètera, etcètera, però al cap i a la fi ho compares amb metres quadrats. El mateix, i saps el mateix els valors bloc. Que té per metre quadrat un edifici. Vaja, normalment tots els altres compradors. Aleshores, si estem... Funciona una mica diferent perquè a vegades pot arribar d'un mateix bloc i el preu varia d'un a l'altre tenint el mateix nombre d'habitacions, els mateixos metres quadrats. Per tant, és el criteri que segueix l'Agència Catalana d'Habitatge. No sí, el marquem però... nosaltres ni estàs... Però... Vull dir, es pot calcular fent una divisió senzilla, dels oi? Metres, però bé. No sortirà sempre el mateix preu, perquè sí, dos blocs poden sortir diferent. Tornem al mateix, això és evident, com a qualsevol comprador, s'analitza a partir dels metres quadrats, situació, crèdit, etc. Hi ha molts valors que hi poden afectar, però en cap cas, o en tots els casos, per comparar, el que es fa és tenir un barem més o menys igual. I llavors voldria saber, doncs, amb aquest que li estem dient que no el comprem, a quin preu surt el metre quadrat? 1.500. Això aquí en l'informe de... Aquest és diferent. Això és que no exercim el dret de recompres, el dret de tanteig, en el moment que el vol vendre, és un pis de protecció oficial, adquirit el 23 de juny de 2006, com han transcorregut 10 anys, estava posat doncs, que es podria transmetre en segones i posteriors transmissions. En aquest cas sí que estava situat, però també proper conveni, que estava situat a la zona B i el preu del metre quadrat són 1.576,64.
L'habitatge que es proposa en exercir el dret de gràcia són 88 amb 15 metres quadrats, per tant el preu màxim per al qual aquesta persona podria veure el pis són 138.980 amb 82 euros i ell el ven per 120 euros, que és la xifra que ha presentat a l'Ajuntament per si l'Ajuntament el volia comprar abans, bueno, si abans vol comprar abans d'oferir-lo doncs, al mercat públic. 1.500 euros metre quadrat. És tal com està l'informe de l'arquitecte que s'adjunta a l'acord. Sí, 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 sí que ho tenim comptabilitzat. Per tant, ho vam per sota del preu màxim establert, però són 120.000 euros i per això es proposava doncs, no exercir el dret de gràcia, perquè estava per sobre d'altres vivendes. Ja, per acabar, vist que no es poden establir o no es volen establir les comparacions preu metro quadrat, saber i constatar quants pisos s'han comprat en aquesta legislatura per posar el servei social. Els pisos que s'han ofert per l'Agència d'Habitatge, l'any passat que va començar doncs, a posar a disposició dels ajuntaments a tota aquesta sèrie de pisos i ara procedirem a comprar el primer. Ara comprarem el primer. Ara, és a dir, cap. Gràcies. Ara comprarem el primer. Té la paraula la CUP. A veure, per aclarir una cosa. A la comissió informativa vau comentar que havien fet dos adquisicions amb carta de gràcia. No. Són aquests que ara comentaves? No, no, no són aquests que estem mirant? No. Fa anys, fa uns anys, es va adquirir un d'aquests habitatges, es va fer ús de la carta de gràcia. En aquell moment es va... Bueno, no hi havia necessitat, però es va posar a la venda per tornar a ser de protecció oficial, però com a venda d'aquell edifici. Es va fer dues convocatòries i van quedar desertes. I crec que aquest pis encara està a disposició, que es posarà a disposició de lloguer social. Aleshores, això és el que de la carta de gràcia només se n'ha fet ús una vegada, una sola vegada. Sí, era al voltant de 100.000 euros que es va pagar llavors. Sí. Sí, sí. Llavors ara, a veure, aclarint, perquè també ens hem perdut una mica, aclarint-ho tot, és aquest que ara hem posat, el que ara estàveu comentant, que s'ha posat una altra vegada a lloguer social. Ara en farem una, aquest que vam comprar sí, aquest, en el seu moment, sí. Es posarà a lloguer social. Ara s'estan fent els tràmits per fer la compra d'aquest que des de l'Agència Catalana d'Habitatge s'ha ofert de grans tenidors per posar també a disposició de lloguer social. De moment seran aquests dos. Vale. I ara estàvem veient un altre, a veure si realment arribem o no a la... l'hem demanat per veure. Vale, en el fons és un segur, una mitges i un possible en un curt plaç. No, un segur que és el de l'Ajuntament i l'altre que és, estem fent els tràmits amb la gestoria per poder fer la compra-venda. Per tant, també. Seran segurs dos. Vale. Ja està, és això, és que... Gràcies. Té la paraula als socialistes. Bé, uns comentaris. Això no ha sigut així, o sigui, els grans tenedors no ens han ofert d'ahir per avui, això crec que ja es va informar en un ple fa uns quants mesos, no m'atreveixo a dir un any, però no aniríem gaire lluny. Quan es comenta si això fos cert, vull dir, no sé realment què és el que és... es vol provocar, però vull dir, entenc que de nosaltres es pugui dubtar, però el que diu la senyora secretària, que diu pues, és el que està comprovat i el que hi ha en les actes i que va així. No? Entenem que la nostra funció és la que és ficar pisos al servei dels ciutadans, pisos a un preu assequible, amb un lloguer social, etc etc. Però en aquest cas, aquest que estem parlant, pensem que aquest preu de 120.000 euros s'escapa una mica del que realment com a ajuntament hem d'assumir. I ja per últim, informar que tot i que el que es vulgui és que es quedi la dada de que en aquesta legislatura es posarà un, dos, tres pisos, el que sigui, que realment doncs que sapiguem tots que aquest Ajuntament té actualment uns 90 pisos en lloguer social. No, perdona, en lloguer, no. Tema social, de protecció oficial. Que són en diferents llocs que estan de protecció oficial. Compra o lloguer. Compra més econòmica, etc. En lloguer són uns 50. Doncs què diu la regidora, en lloguer uns 50 i la resta doncs, que són d'aquest tipus. Bé, crec que aquesta dada també és de remarcar perquè
la feina s'està fent i crec que en aquest aspecte s'està fent ben feta. El problema de l'habitatge és realment un problema greu. Per sort creiem que en el nostre municipi està més o menys controlat i cada vegada que sorgeix alguna emergència d'algun tipus doncs es solventa amb rapidesa. I tot i que potser el que es vol és doncs, que treure algun tema doncs, per enfosquir aquesta tasca, crec que la tasca que s'està fent en tema d'habitatge des d'aquest Ajuntament és prou positiva. Molt bé. Procediríem doncs a la votació. Sí, el vot a favor. De Convergència, el vot d'Esquerra. Ens abstenim. El vot de la CUP. No, a favor, a favor. El vot dels socialistes. A favor. Doncs amb 11 vots favorables i dues abstencions quedaria aprovat aquest punt, que seria el de no exercir la carta de gràcia sobre la vivenda del carrer Montmell número 5-7. Passaríem al punt 6è, que és el prendre coneixement del resultat de les votacions dels pressupostos participatius de l'any 2018. Bé, com... Bé, com es va informar, doncs, sabeu que es va procedir doncs, a les votacions que van tenir lloc entre el dia 18 de juny i el 29 de juny i amb acte públic el dia 4 es va procedir a l'escrutini de les votacions presencials i ara doncs, donaríem els resultats de les votacions emeses, tant les telemàtiques com les presencials. A l'escrutini de les votacions telemàtiques es van efectuar un total de vots que eren 492, de vots vàlids van ser 410 i de vots nuls 82. D'aquests 82 vots nuls, 45 es van quedar descartats perquè van marcar més de les 3 opcions que marcaven les bases de participació. 5 vots van ser efectuats fora de termini. 17 vots van ser que no constaven en el cens de les votacions. 15 vots van ser duplicats, eren vots que es clicava en el formulari més d'un cop i per l'hora doncs, es podia veure que era el mateix DNI amb el mateix sentit del vot i llavors es van comptabilitzar només com a uns i van ser 15 els que eren duplicats. Per tant, aquests són els vots i l'escrutini de votacions presencials van ser un total de 14. D'aquests vots vàlids van ser tots 14. I el resultat, un cop fet doncs, l'escrutini definitiu, dels vots totals efectuats, que van ser 506, els vots vàlids totals són 424 i els nuls 82. I el resultat és el següent. Per l'opció número 1, 21 vots. Per l'opció número 2, 97 vots. Per l'opció número 3, 189 vots. Per l'opció 4, 25 vots. Per l'opció 5, 13 vots. Per l'opció 6, 80 vots. Per l'opció 7, 52. Per l'opció 8, 199. Per l'opció 9, 73 vots. Per l'opció 10, 21. Per l'opció 11, 14. L'opció 12, 51. L'opció 13, 24, l'opció 14, 15, l'opció 15, 70 i l'opció 16, 11 vots. Per tot això, després doncs, del recompte, la proposta més votada és l'opció número 8, que respon a les millores en l'accessibilitat en equipaments, amb un total de 199 vots. D'aquesta manera, doncs, ara s'escauria que es reunís doncs, la comissió politico-tècnica per tal doncs, de fer... d'elaborar doncs, com s'ha d'efectuar aquesta viabilitat i com s'ha de vertebrar doncs, aquests resultats i amb aquesta opció número 8, que és de millores d'accessibilitat als equipaments, doncs, com s'ha d'efectuar aquesta proposta. Jo voldria agrair públicament als veïns i veïnes que heu fet doncs, aquestes aportacions, primer a l'hora d'elaborar les propostes a fer amb aquests pressupostos participatius i després doncs, participant directament amb els vots efectuats, que 506 vots, doncs, malgrat que són 424 els efectius, doncs, realment és una convocatòria amb la qual es podríem dir que és acceptable per ser la primera vegada que efectuem uns pressupostos participatius d'aquesta mena aquí al municipi i realment doncs, agrair a tots i totes el fet de participar-hi.
Ara tindrien la paraula els grups, si alguna qüestió aclarir o alguna cosa a dir dels pressupostos participatius, té la paraula Convergència. No, cap. Té la paraula Esquerra. Realment és cert, en aquest cas coincidim, de que la participació en aquests pressupostos ha estat important, ens hauria agradat, és evident, de que hi haguessin sigut més, sobretot de que hi hagués hagut més quantitat destinada i lliurement decidida per la població, pels ciutadans i les ciutadanes, però realment per ser una primera experiència que ja es va proposar des del 2016 a principis de la legislatura, ens sembla una participació interessant. Dit això, felicitar tots els veïns i veïnes que hi hagin participat, felicitar també els tècnics que ho han dut a terme i esperar per l'any que ve, repeteixo, que hi hagi més assignació de lliure designació o de designació directa per banda dels veïns i que la participació cada any sigui més gran. Molt bé, té la paraula la CUP. Bé, nosaltres volem agrair la participació tant de la gent en la fase de presentació de propostes com a l'hora de votar. Creiem que és un bon inici per poder fomentar una població participativa i poder empoderar el nostre municipi, els ciutadans del nostre municipi. Volem agrair també la voluntat del govern, que malgrat les diferències que hi va haver en alguns punts, al final han pogut tirar endavant. Però per altra banda, estem contents que aquesta partida, que suposa un 0,0045% del pressupost, hagi pogut ser votada directament pel poble, però creiem que està lluny de poder-se considerar encara un pressupost participatiu. En tot cas, seria una partida participativa, perquè per considerar un pressupost faria falta una partida 220 vegades més gran. Però entenem que és un bon inici, tot i que sí que faríem una mica d'incís en això. Per altra banda, creiem que, tot i valorar-ho molt positivament, creiem que fa falta poder una mica d'autocrítica en alguns punts com la comunicació a entitats, sobretot, i a centres educatius, que veiem que em sembla que no van participar algunes, però creiem que la comunicació versus aquests llocs podria ser més forta, bueno, només una mica d'autocrítica. I després el tema de com hi ha hagut bastants opcions bloquejades, creiem que fora bo també poder bloquejar les votacions a tres opcions, que no et permetés votar-ne més. Però bueno, només dos punts a destacar per l'any que ve. Bueno, algunes qüestions tècniques sí que ja sabem com es poden resoldre, però tècnicament això de bloquejar tres més no, bueno, és més complicat tècnicament, però bueno, millor l'any que ve la tècnica avança i ens ho permet fer. Però sí que és un aspecte que ho havíem parlat també, de dir, segurament és una llàstima de gent que no s'ha llegit ben bé, ja ho diu, el formulari, marqueu màxim tres opcions. Però bueno, hi ha gent doncs, que s'anima i en fa més. Que està bé que vulguin proposar, però... Hòstia. Però bueno, veiem que la gran majoria doncs, ho ha fet bé, no? I han marcat doncs, les corresponents a un màxim de 3. Però sí que tècnicament doncs, es pot millorar alguna qüestió, però en aquest cas el formulari ara per ara no ho permet. Però bueno, esperem que l'any que ve tècnicament doncs, es pugui fer. Molt bé, gràcies. Té la paraula els socialistes. Bé, per descomptat que l'autocrítica hi ha de ser. Nosaltres també l'hem feta i ens emplacem, doncs, potser, no sé si la setmana que ve serà possible, perquè entre Festa Major i de trobar-nos per fer aquestes valoracions, tots els grups que hem participat, que són tots els grups que hem participat en aquests pressupostos participatius, i doncs, també fer, o sigui, a més a més de l'autocrítica, doncs, ja fer propostes, que potser és millor dir, fer propostes de millora de cara a l'any que ve, no? Per descomptat, agrair les 31 propostes que hi van haver-hi, tot i que algunes van quedar descartades, doncs totes, crec que totes són molt valorables i en un moment donat doncs, són acceptables i benvingudes i ben rebudes. També agrair a les més de 500 persones que han votat o han intentat votar, o alguns, bueno, a tota la gent que ha votat i que ha fet possible aquests pressupostos participatius. En la nostra voluntat està incrementar
la partida, si no incrementar, doncs, mirarem de fer paral·lelament, i miro a la senyora secretària i al senyor interventor, mirarem de fer alguna altra partida o alguna altra cosa per intentar augmentar la quantitat. I també, doncs, a més de l'agraïment als veïns, doncs, l'agraïment als grups polítics, doncs, perquè, com dèiem, doncs, a vegades, doncs, des de la discrepància hem pogut arribar a unes bones propostes d'acord per tirar endavant aquests pressupostos participatius. Jo personalment, que he viscut des del primer moment aquest tema, doncs vull agrair a tots els que heu participat, als grups polítics que heu participat directament, els tècnics de l'Ajuntament, doncs, que han fet possible, doncs, que això es tirés endavant. I res més, crec que en aquesta reunió, que si hauríem de mirar de fer quan abans millor, valorar la possibilitat, feta la consulta amb secretaria, si es pot fer alguna mena de solució, donat que hi ha dues propostes molt ajustades, que hi ha hagut una diferència només de 10 vots i que amb molta diferència a les següents, perquè aquestes, una té 189 i l'altra té 199 i ja no n'hi ha cap més que arribi a 100, a veure si podem fer alguna mena de proposta per tal de repartir els diners i que les dues propostes, o sigui, els dos projectes que s'han presentat, puguin tirar endavant. La feina també l'hem de continuar fent ara, a més dels pressupostos participatius pel 2019, doncs, com diu les bases, ara el que hem de vetllar és per al compliment d'aquests pressupostos participatius, de que es portin a terme, de que es facin, doncs, amb el termini més breu possible, doncs, fent-la, en aquest cas, si són obres o si es compra de material, etc., doncs, vetllar perquè això es dugui a terme. I res més, doncs, tornar a agrair als veïns la participació i als grups, doncs, la col·laboració i aquest projecte que l'hem tirat endavant entre tots. Gràcies. Gràcies. Com que aquest punt és donació de comptes, no procediria a la votació. I passaríem al punt número 7, que també és donació de comptes dels decrets d'alcaldia. Tenim la relació de decrets que va del 42 fins al 51 d'aquest any 2018. El primer, el 42, és el de la convocatòria del ple del passat mes de juny. El 43 és el de convocatòria de la Junta de Govern Local del dia 4 de juny. El 44 és el de convocatòria de la Junta de Govern Local del dia 11 de juny. El 45 és el decret pel qual es delega les funcions d'alcaldia per celebrar un casament que va efectuar la regidora Amanda Gallego. El número 46 també és el de delegació de funcions d'alcaldia per celebrar un casament el dia 23 de juny, que va celebrar també la regidora Amanda Gallego. El número 47, que és el de convocatòria de la Junta de Govern Local del dia 18 de juny. El 48 també és el de delegació de funcions d'alcaldia per celebrar un casament que va efectuar la regidora Filo Martínez el passat dia 7 de juliol. El número 49 és el decret de convocatòria de la Junta de Govern Local del dia 25 de juny. El 50 és el de convocatòria de la Junta de Govern del 2 de juliol. I el 51 és el decret que modifica els errors materials, els plecs administratius i tècnics del contracte de servei de formació de PFI de curs d'accés de cicles formatius de grau superior. Si hi ha alguna qüestió per part dels grups a comentar dels decrets, té la paraula Convergència. No. Té la paraula Esquerra. No, res a comentar. Té la paraula la CUP. Res a dir. I té la paraula els socialistes. Cap comentari. Molt bé, doncs passaríem al punt número 8, que seria la moció que presenta el grup municipal socialista de rebuig a la decisió judicial d'alliberar la manada i per exigir que es continuï desenvolupant el pacte d'estat contra la violència de gènere. Realment aquesta moció, que malauradament a dia d'avui hem hagut de veure com en menys de 3 dies 4 dones, doncs, van morir a mans, doncs, de la seva parella o exparella, i realment aquesta moció s'escau molt parlar del tema de la no violència, de no violència masclista, i de que realment cal fer un esforç per part més de totes les administracions que li corresponen, doncs, aturar aquesta xacra social que un cop més, doncs, ens ha colpit.
En tot cas, té la paraula el portaveu dels socialistes, que defensarà la moció. La lluita contra la violència masclista ha de ser una prioritat per a tota la societat i partits polítics. I en primera instància, una obligació dels governs i de totes les administracions. Per això, des d'aquest Ajuntament mostrem el nostre rebuig més contundent a la decisió de l'Audiència Provincial de Navarra sobre el cas de la Manada, que deixa els condemnats en llibertat provisional amb una fiança de 6.000 euros. Aquesta nova decisió judicial, al igual que la polèmica sentència, és un menyspreu cap a totes les dones, atès que suposa una legitimació de la cultura de la violació, una revictimització de totes les dones agredides sexualment, projecta un marc d'inseguretat i de desemparament per a totes les noies i dones i dona un perillós missatge cap a tota la societat. La condemna per abús sexual i no per violació va provocar un profund rebuig social, a mobilitzacions ciutadanes i crítiques polítiques i jurídiques. Per això no s'entén aquesta nova decisió judicial, per l'impacte de l'alarma social que crea i pel missatge que des del món judicial es transmet. Acatem la sentència, com no pot ser d'altra manera, en un estat de dret, però volem fer palès el nostre enèrgic rebuig a la ideologia patriarcal que la sustenta, tal com demostra el vot particular del president del tribunal, José Francisco Cobo, que advocava per prorrogar la presó provisional sense condicions. El problema no és tant el marc legal, sinó la manca de voluntat d'aplicar-lo. I és que tant la sentència de condemna com aquesta nova decisió judicial demostren la necessitat urgent de formar una visió de gènere a tota la justícia, a tota la judicatura, perdó, per acabar amb la justícia patriarcal, i sentències que fomenten la revictimització de les dones agredides, la impunitat dels agressors, el masclisme i la cultura de la violació. La formació obligatòria en perspectiva de gènere és una de les mesures previstes en el Pacte d'Estat contra la violència de gènere dins de les 213 propostes d'actuació que aborden la violència de gènere de forma integral. Un pacte que va ser proposta socialista i al qual el nou govern de l'Estat ha donat màxima prioritat. La pròpia ministra de Justícia, Dolores Delgado, ha confirmat que s'accelera la formació obligatòria de la justícia. De la judicatura. Davant aquest context, des del grup socialista de l'Ajuntament de Santa Maria dels Monjos, sol·licitem a la resta de grups municipals el suport als següents acords. Primer, reiterar el compromís d'aquest Ajuntament amb la lluita contra la violència masclista, com a prioritat política, destinant recursos, campanyes d'informació, conscienciació, atenció, etc., i mostres de solidaritat col·lectiva amb totes les dones víctimes, fent nostre també el lema «Volem ser lliures, no valentes». Segon, instar el govern de l'Estat a continuar desenvolupant el Pacte d'Estat contra la violència de gènere, especialment les mesures de formació obligatòria en gènere a tota l'administració i també les mesures de coordinació i recursos amb el món local per fer front comú contra el masclisme. Mostrar el nostre suport incondicional a les víctimes, moltes vegades invisibles dels abusos i agressions sexuals, i el nostre rebuig a la sentència de la Manada i a la nova decisió judicial. Quart, donar suport a les mobilitzacions dels moviments feministes contra la nova decisió judicial amb una campanya informativa al municipi per fomentar la participació, donant especialment veu a les entitats de dones feministes del municipi. Cinquè, fer arribar aquesta moció a l'Audiència Provincial de Navarra, al Ministeri de Justícia, de Sanitat, Serveis Socials, Igualtat i al Consell General del Poder Judicial. Afegir que, com comentava la senyora alcaldessa, doncs aquestes víctimes que hi ha hagut ara fa pocs dies, i també la trista notícia coneguda avui d'unes possiblement morts també vinculades a aquest tipus d'agressions que s'han produït a França. Ficar de relleu que davant la imminent celebració de la Festa Major també es continua amb la campanya que ja es va començar l'any anterior, que com fica la samarreta que portem algú a la part del darrere, doncs que s'ha de... La festa ha de ser festa i ha de ser per tots, i no hi caben les agressions sexuals ni cap violència d'aquest tipus. També que juntament amb la comissió de festes es continuarà fent aquesta campanya,
hi haurà uns cartells situats de manera estratègica en determinats punts amb informació sobre aquest tema i el telèfon d'emergència i el telèfon també de la policia local. No sé si em deixo alguna cosa sobre aquest tema. La regidora de festes potser vol dir alguna cosa més? Bé, jo només fer l'apunt, com bé comentava el company, que sí que és el segon any que la Comissió de Festes aposta per aquesta campanya lliure contra les agressions sexistes, una festa major lliure d'agressions i de violència de gènere, que el diumenge passat va haver un acte a la Masia, que es va sumar una altra entitat com dintre de la coordinadora de Valls, que eren les Gitanes, a part des dels serveis de l'Ajuntament, tant esports, joventut, infància, AMPAs, van fer activitats per sensibilitzar a la població, perquè realment, com comentàvem, aquestes mocions ja no haurien ni de passar. Vull dir, és una xacra que ens pesa, que ens colpeja contínuament. I bé, l'únic que vull dir és que convido a tothom a la festa major, però sobretot el respecte a les dones, ja no només parlo de gènere, sinó de les dones especialment, perquè som les que més patim aquesta violència, a més a diari. Simplement això, no? El respecte i la convivència. La regidora de Benestar vol afegir alguna qüestió més? En el punt 1, que és el compromís de l'Ajuntament, ens agradaria comentar-vos que des de fa ja molt de temps estem treballant en una taula contra la violència de gènere en la que hi participen també diferents, no només l'Ajuntament, sinó també el CAP i la policia i diferents ens, i que aquest any vam fer una formació que ens va copsar, no?, una miqueta, i aleshores l'hem ofert a les escoles i a l'institut, però no l'hem ofert de dir, escolta, mira, tenim això, ho hem fet a través del centre de recursos, perquè també comptabilitzi com a formació i per donar-li més visualització. I bueno, les escoles i a l'institut això ja ho saben, de totes maneres els arriba a través del centre de recursos, perquè el que volem és que l'educació, sobretot des de baix, i donar eines als mestres perquè també puguin treballar-lo a les escoles i a l'institut. Molt bé, gràcies. Ara seria el moment del debat, de la paraula als grups. Té la paraula Convergència. Sí, perdó. Convergència, estem d'acord amb tot el que diu la moció. Realment és una lacra molt important que tenim a sobre. No sé com s'ha de parar, no ho sé, però si no s'hi posen de totes maneres alguns remeis, malament anar, no? Perquè cada dia n'hi ha més, cada dia en va sortint més, i és un tema prou preocupant per poder-hi fer front de les maneres que sigui des de tots els puestos que es pugui, no? Per tant, creiem que aquesta persona, aquest jutge, realment estem veient que realment la justícia no és igual per tothom, perquè realment un jutge que et digui que deixin anar uns senyors que estan condemnats a 9 anys de presó i que un altre digui que no. No sé per quin va el pes, no? Però realment es demostra, doncs, que la justícia o el poder o el que sigui no és igual per tothom. I aquí, en aquest cas, s'ha demostrat molt clarament que el poder no és igual per tothom. Per deixar aquesta persona lliure, així lliurement, a més amb uns actes provocatius que està portant a terme, a més d'estar amb llibertat provisional provocant uns actes com anar-se a treure un passaport i tot això, vull dir, no acaba de lligar tot això, vull dir, crec que és important que la justícia prengui mà i sàpiga el que té de fer, no? Sí, realment la proposta del pacte d'Estat, que fa referència i molt de forma immediata en el fet d'aquesta obligatorietat en la formació de jutges i membres de la judicatura per tal, doncs, de tenir aquesta visió integral, no?, de gènere. I realment falta molt camí encara, eh? Per això aquesta prioritat que s'ha marcat el govern de l'Estat i que realment és una aposta ferma per lluitar contra aquesta xacra social, no? Té la paraula Esquerra. Vagi per davant el nostre sí, com no podia ser altrament. I amb un interès d'agafar i de fer d'aquesta moció un espai més global, nosaltres afegiríem en l'apartat 3, quan diem mostrava el nostre suport incondicional a les víctimes
moltes vegades invisibles dels abusos i agressions sexuals i el nostre rebuig a la sentència de la manada i la nova decisió judicial. I afegiria que, a més, ens comprometem a esdevenir acusació particular en el cas que esdevingui una qüestió judicial. Sí, seria afegir el punt número 3. En el punt, que aquest compromís serà actiu, per entendre'ns, comprometent-nos a esdevenir acusació judicial. Acusació particular en el cas que esdevingui un procediment judicial. Té la paraula els socialistes. Senyora secretària, això es pot, nosaltres podem exercir aquest... Sí, tant. Sí. No hi ha... Sí. Com a ajuntament podem exercir, adherir-nos si hi ha acusacions particulars i això. Sí, però s'hauria de delimitar l'àmbit en quins casos seria l'ajuntament acusació particular, suposo que serien en agressions produïdes en el municipi. En efecte, estem aquí puntualitzant-ho, aquestes acusacions particulars en els casos de que els fets siguin judicialitzats i produïts dintre del municipi. Seria afegir el compromís de l'Ajuntament de personar-se com a acusació particular en aquells casos que relatius a aquests abusos i agressions sexuals es produïssin dins... Fossin judicialitzats i produïts dins del municipi. El municipi. I aprofitant, introduiríem en el punt 1, potser seria el més adient, que el canvi de legislació que realment també fa falta. Malgrat que en la pròpia moció no queda massa clar, sí que es podria afegir que un canvi de legislació afavoriria aquest canvi també de mentalitat de la pròpia judicatura que estem demanant. Bueno, crec que ara no ho puc dir exactament, però crec que dins del pacte d'Estat s'inclou aquest canvi normatiu. Sí, però en aquests moments en la moció no ho reflectim. No ho concreta, però en tot cas. Crec que és un tema que es va comentar a la comissió informativa, doncs la possibilitat, més que possibilitat, la necessitat de que es modifiquin les lleis com ja s'ha portat a terme en algun país d'Europa, perquè aquesta condemna que ara ha sigut per abús sexual no pugui ser ja d'entrada per abús sexual, que directament hagi de ser una condemna per violació, i això s'ha de canviar, o sigui, s'hauria de canviar la llei. Mirem a veure com ho podem encabir, però ho trobem correcte. Es podria afegir aquí, diu especialment en la part legislativa que fa referència a... En el punt 2. Sí, seria en el punt 2, no? El govern de l'Estat a continuar desenvolupant el pacte contra la violència de gènere. Contra la violència de gènere. Especialment... I avançar cap a una legislació més proteccionista. O... Alguna cosa així. I avançar en que el... Com a prioritat política, destinant recursos, campanyes, informació, etc. Quina és la frase que volem afegir? Estem en ello. Seria especialment en... Instar el govern de l'Estat a continuar desenvolupant el pacte d'Estat contra la violència de gènere. De les lleis. I avançar... I modificar la legislació vigent per tal que això no passi. Sí, per exemple. I modificar la legislació vigent. Modificar la legislació vigent i que... Ja està. Sí. Especialment les mesures de formació obligatòria. Molt bé. Té la paraula la CUP. A veure. Bé, nosaltres, per no reiterar més el tema i tornar a seguir dient el mateix, una de les coses en el punt 2 sí que teníem posat clar que en el fons potser el veiem un poc ambiciós en aquest sentit, no? I per això potser posant-hi
en el fet de bé, un poc ambiciós en el sentit que diu continuar desenvolupant el pacte d'Estat. El pacte d'Estat, com bé has dit, s'està modificant en si, per tant vol dir que evidentment el que hi ha anteriorment no deu anar molt bé i després per això es modificarà. Suposo que posant-hi també més severitat a la llei. Una de les coses que sí que és veritat que en aquest cas va passar no és ben bé que la llei sigui... O sigui, no és que la llei hagi estat el problema, sinó ha estat la interpretació de la llei. O sigui, bàsicament. Llavors, és per molt que la canviem, sempre anirem a parar al mateix lloc. Si el que l'ha d'interpretar no el sap interpretar o l'interpreta tan lleugerament, sempre anirem a parar a que la víctima sempre serà perjudicada. Vull dir, per tant, nosaltres apostem més per sobretot que la gent que estigui darrere, o sigui, la gent que hagi de legislar, la gent que hagi de donar les sentències, tinguin dos dits de front i com a mínim sàpiga interpretar la llei tal com ha de ser i no només, diguem, tan beligerant. Bueno, després pel tema evidentment de la manada i de la llibertat d'aquests argumentats, només comentar que evidentment des d'aquí nosaltres no, tal com ha dit abans el company, doncs sí, també preferim, no, que si hi ha coses similars que evidentment l'Ajuntament hi sigui com a acusació particular i esperem que mai més torni a passar això en lloc, tot i que ara mateix sembla que comenci a ser una xacra que haurem d'aguantar tot l'estiu amb diferents festes i també pel gran poder que tenen els mitjans de comunicació actuals, que li han donat aquí un bombo impressionant i li estan traient un rèdit, fent-los més vulnerables tant amb la manada vella com la nova manada, com els actes d'aquests últims dies amb les morts violentes de totes aquestes dones. Tot això s'està començant a ser una cosa que és molt normal, o estem normalitzant, cosa que no hauríem de normalitzar-ho mai. Hauríem de reivindicar-ho cada dia, llàstima que és que s'hagi de sortir al carrer. El divendres passat a Pamplona, dijous passat a Pamplona, hi va haver una manifestació on hi van haver moltíssimes dones, també hi havia homes, moltes famílies que tots anaven de negre amb la cara tapada, perquè també potser perquè la premsa no fes ús d'això, sobretot el de la cara atrapada, perquè era més car que quedés. Un problema tècnic amb el so. Bé, doncs anaven això amb la cara tapada sobretot perquè no se'ls utilitzés i a la qual van haver de manifestar, no només manifestaven el rebuig de la manada, sinó manifestaven per tot, es defensaven, diguem, per totes les dones que en moments s'han vist en alguna situació així. Tenim una pregunta que seria a propòsit del que va explicar la Filo del tema de que van tenir a la taula per al tema de violència. Sobretot el que volíem concretament és dels 21 policies que tenim al municipi, ells tenen ara mateix una formació feta, tenen una formació especialment en quant a violència de gènere, com resoldre els casos i com afrontar-ho. En tot cas, regidora de Benestar o... En la taula hi participa la policia, un membre de la policia, que és el que trasllada, va a la resta. A més, un altre és el que hi va, quan fem el tema de protocols que hi ha a nivell comarcal, a part del que treballem, tenim un aquí intern, més petit, però el més gran és a nivell comarcal, tema hospitals, jutjat i tot això, i a més hi ha un parell de policies més que el que fan és fer formació a dones per al tema de defensa personal en temes d'agressions. No hi són tots, però sí que hi ha algun, sí que tenen, alguns estan bastant sensibilitzats. Només faig un apunt, hi ha tres policies almenys que van venir, una dona i dos homes que van venir a la primera formació que es va fer amb crida de la comissió de festes, que va ser el primer any, i si tenen aquesta formació, va ser crec que un parell d'hores, que era el protocol d'actuació davant d'una agressió sexista. No només hi havien convocats ens local, no? Hi havien entitats, estava molta gent convidada i sí que van venir de moltes entitats, no?
Jo només faig un incís a lo que comentaves perquè crec que és important. No només és que s'ha normalitzat, sinó que s'està abogant per una cultura de la violació brutal. Vull dir, els joves estan creixent amb això. I per tant, crec que és molt important el que ha comentat la Filo. Vam tenir aquesta formació per part de Candela, que ens va remenar moltíssim i que crec que és molt, molt, molt important que tant els infants com els joves vegin la realitat, perquè no són conscients de que el dia a dia el que els hi està arribant. No? I bé, com comentava la regidora, doncs s'ha fet aquesta aposta per, bueno, educar, que és l'únic que podem fer amb aquestes generacions que van pujant, perquè no vegin normal aquesta agressió a les dones continuada. No? Té la paraula la CUP. Si ens deixeu acabar i... nosaltres evidentment apostem nosaltres evidentment per l'educació, la pedagogia, això seria, és la manera de treballar-ho, evidentment, no haver de canviar lleis, haver de fer altres coses, sempre són per solventar coses al moment, evidentment aquí on hem de treballar és a baix, que sobretot els nostres infants no normalitzin aquestes situacions, que en siguin els primers a poder-hi lluitar i a poder-se carregar tot el que és aquest sistema del patriarcat que ara mateix encara ens està dominant a tots, això està clar. Però jo em preguntava no només quants policies tenien formacions o no, no, nosaltres més que res que volem destacar i que ens agradaria molt i que podríem que tots els policies ara mateix tinguessin una formació davant d'això, perquè tu mai saps quan pot passar-te una cosa d'aquestes ni qui hi haurà a l'altra banda. Vull dir, com a dona et pots trobar en qualsevol situació d'agressió, busques, truques i evidentment que jo estic segura que quasi bé tots sabran solventar-ho i tots sabran afrontar-ho, però evidentment nosaltres el que volíem la resposta era que tots tenien la formació feta i que tots sabien resoldre situacions. Ens agradaria doncs que almenys que en breu la tinguessin. Jo per això et volia complementar la informació. Primer un breu comentari sobre els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació fan un paper que potser s'hauria també d'entrar en qüestió i en debat, perquè per una part està clar que tots pensem que aquests temes doncs s'han de visualitzar, no s'han de tapar, però a vegades això també fa un efecte, un altaveu i un efecte crida que no sabem fins a quin punt. No sé, és un tema que és difícil de tractar i jo tampoc vull dir, cadascú pot, dels 13 o dels 20 que som aquí pot tenir la seva opinió i és un tema complicat. A veure, pel que fa al tema de la formació de la policia. La policia, ja en l'escola de policia, sigui policia municipal, siguin Mossos d'Esquadra, ja reben una formació específica sobre aquest tema i hi ha uns protocols d'actuació molt acotats i molt concrets en aquest tipus d'actuacions, en els que sempre preval doncs, l'aïllament o l'apartada del tema doncs, a la dona o els fills, etc. Hi ha uns protocols, hi ha una manera d'actuar. Per desgràcia, en el nostre municipi hi ha algun cas o hi ha hagut algun cas, algun va ser més o menys conegut, per desgràcia n'hi ha. També tenim alguns que ens venen derivats d'altres llocs, hi ha gent que, o sigui, hi ha dones que tenen unes ordres d'allunyament de les seves parelles. De tot això, la policia n'ha de tenir coneixement, o sigui, és l'obligació d'aquestes persones, d'aquestes víctimes, donar coneixement a la policia, perquè si no, ells són els primers que no poden actuar. I també en el tema d'infants, doncs, a vegades ja pels motius diversos, doncs, hi ha entregues de nens, de pares, que també estan custodiats per la presència de la policia. Tot això, com deia, per desgràcia n'hi ha, per sort no transcendeixen, perquè pensem que són uns temes doncs, que s'han de resoldre doncs, en la privacitat, però sí, existeix. O sigui, ells tenen una formació que ja es dona en l'escola de formació de policies molt variada i que abarca aquest tema, i també hi ha un protocol molt, molt clar i molt estricte a seguir en aquests casos. Que us podríeu fer, o sigui, perquè us feu una idea, per exemple, si hi ha una violència de gènere i hi ha un gos, a la casa s'actua d'una manera i si no hi ha un gos s'actua d'una altra. Vull dir, és que arriba fins a aquest nivell a saber com has d'actuar en funció de molts aspectes i de moltes coses. Per tant,
en aquest aspecte, a veure, hi ha algun que el que se transmet aquí, doncs hi ha algun que potser té més sensibilitat i ha fet amb tots els policies i amb tot el personal de l'Ajuntament se'ls ofereixen cursos, se'ls ofereix formació, doncs hi ha algun que s'especialitza més o que li agrada més aquest tema, com d'altres temes, i ells fan una formació pròpia. Però el que tenim molt clar és que hem de tenir molt clar és que aquí s'aplica estrictament un protocol molt rígid i molt estricte, tant per part de la nostra policia com de Mossos d'Esquadra, que són els que tenen que actuar doncs, a vegades en aquests temes. Una cosa del protocol. Que val a dir que el protocol que s'estava treballant l'any passat, no només el que té la policia local intern, sinó que s'estava treballant un protocol d'actuació mitjançant aquesta taula d'igualtat, que continuem, que vull dir que és feixuc de treballar, que a més està la policia està posada i per tant aquest protocol, com comentava el regidor de Governació, el farà servir tots els efectius policials que tenim. No? Vull dir que sí que s'està treballant, ara mateix no està acabat, però que sí que hi participa la policia local també. Una cosa molt greu. Perdó, però sap greu. No, però crec que val la pena tenir-ho en compte. Per exemple, ara tenim la sort de tenir dues dones en la policia local. Doncs per aquesta festa major hem intentat que sempre en el torn de nit hi hagi almenys una dona, perquè si es produeix qualsevol tipus d'agressió, doncs elles tenen, o sigui, com a dones teniu una manera d'actuar que la víctima pot sentir-se més acollida i més recolzada. I per això hem vetllat a l'hora de fer el quadrant de la policia perquè hi hagués una dona en cada nit d'actes de festa major. Vull dir que intentem cuidar aquests detallets, intentem treballar-los doncs, amb molta cura. Només volia afegir això i suposo que ja... Bé, ens donem per respost. Aclarit que tothom diguem està formada suficientment com per davant de qualsevol actuació, estem més tranquils. També has comentat abans, Filo, que també hi havia altre personal. També suposem que el personal de l'OAC i qualsevol altre personal de la casa també està, perquè no és només la policia qui pot rebre directament qualsevol agressió. Vull dir, ja respost abans, diguem, la nostra pregunta era més que res aprofundir que no només era la policia sinó que hi havia altres efectius que també havien de fer-ho. En aquest sentit estem molt més tranquils davant de qualsevol actuació. Gràcies. Molt bé. Sí, té la paraula Esquerra. Tan sols reblonant una miqueta el que deia el cap de la policia local, el responsable, perdó, és que el problema no és un problema de formació, és un problema de sensibilitat. No oblidem que el cap de la manada, un guàrdia civil, era la persona responsable dels casos de gènere. Continua sent guàrdia civil i continua sent responsable i continua tenint la formació. És una qüestió de sensibilitat, pura i simplement. Que també és bo, la formació ens és imprescindible i hem de reconèixer que a l'escola de policia de Mollet aquests cursos es fan i es fan per tots, etcètera, etcètera. Però la sensibilitat, si no anem buscant, com deia l'Ester, si no ho anem agafant i treballant entre tots, realment serà molt difícil. Molt bé. Alguna qüestió a afegir? Algun regidor o regidora? Doncs procediríem a la votació d'aquesta moció. Té el vot per part de Convergència. Sí, a favor. El vot per Esquerra. Sí. El vot de la CUP. A favor. I el vot dels socialistes. A favor. Doncs per unanimitat quedaria aprovada aquesta moció que mostra aquest rebuig del consistori a la decisió judicial d'alliberar la manada i per exigir que es constitui que continuï desenvolupant-se el pacte d'estat contra la violència de gènere. Passaríem al punt número 9, segons l'ordre del dia, que seria la proposta de resolució que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, de Santa Margarida i els Monjos, per a la realització d'un estudi de viabilitat del transport públic entre les zones residencials i els polígons industrials de Santa Margarida i els Monjos, Vilafranca del Penedès i Olèrdola. Té la paraula el portaveu d'Esquerra. Nosaltres hem estat treballant des del principi que vam encarar aquesta legislatura per un transport públic. Un transport públic que anés fent del nostre municipi una entitat molt més sostenible i perquè anés fent de la realitat comarcal un conjunt social
i habitacional molt més digna. Nosaltres hem apostat des del bon principi per el transport públic i ho fem convençuts de que és l'única alternativa de moviment. Hem pogut disposar des de fa un parell de plens d'un estudi antic, antiquat, si vosaltres voleu, però que ja ens serveix d'orientació de quina és la mobilitat del nostre municipi. I constatem que des del nostre municipi, des d'Olèrdola, des de Vilafranca, no hi ha, entesos com a centres residencials, no hi ha transport públic amb els nuclis laborals, en els polígons industrials. Aleshores considerem que aquest transport públic ja no es pot ser tan sols municipal, que ha de ser supramunicipal, perquè a un entorn de 5 quilòmetres des del centre de Vilafranca hi vivim més del 50% dels habitants de la comarca i que en aquest entorn hi tenim els principals nuclis industrials. La gent d'Olèrdola baixen a treballar els monjos, la gent dels monjos va a treballar a Sant Pere Molanta o els de Vilafranca baixen en dos llocs. Aleshores, aquesta realitat que nosaltres tenim, creiem que s'ha d'anar subsanant a mig o llarg termini amb un transport públic que deixi al marge el gran moviment de cotxe privat que fan de l'avinguda de Cal Rubió, en el cas concret de Santa Margarita i els monjos, l'avinguda més transitada, tal com deia la policia. Nosaltres creiem que el conjunt dels municipis del Penedès resulta necessari evolucionar cap a un model de mobilitat molt més sostenible, superant l'actual dependència del vehicle privat i d'una ocupació insostenible de la xarxa viària que ja ocupa gran part del territori i que pateix constants col·lapses, tenint en compte que la mobilitat interurbana és la que provoca més congestió. Nosaltres creiem que el transport públic de qualitat i assequible és una garantia essencial per assegurar el dret de mobilitat de la ciutadania, que alhora permet alleugerir la circulació del transport privat i que és també una peça clau per possibilitar els trasllats habituals dels veïns i veïnes a la feina, als serveis públics i administratius, a l'oci, etc. Atès que utilitzar el transport públic resulta més barat que el vehicle privat, ja que és a les despeses del propi automòbil cal sumar el seu manteniment, assegurança, aparcament, combustible, per no parlar del temps invertit en el desplaçament al treball. Creiem que el transport públic contamina menys que la potència de reducció, ja que potencia la reducció d'emissions contaminants i contribueix a preservar el medi ambient. Tots som responsables de viure en un entorn saludable i el transport públic és l'alternativa més ecològica per als desplaçaments que no es puguin fer amb bicicleta o caminant, ja que l'emissió de gasos és molt menor que la de l'automòbil. En aquest sentit, l'ús massiu del vehicle privat col·lapsa les localitats i les fa més brutes i més sorolloses. Per això el transport públic és l'alternativa idònia per millorar la mobilitat urbana i evitar en gran mesura les retencions i embussos. Atès que el temps que destinem al transport públic és la nostra oportunitat per desconnectar i o descansar, ja que es tracta d'un moment de pausa abans i després d'acabar la jornada laboral. Atès que resulta imprescindible apostar clarament pel transport públic, com s'ha manifestat en aquest ple en alguna ocasió, i per la mobilitat no motoritzada com a alternativa als desplaçaments diaris en vehicle privat en el nostre entorn i com a mesura realment eficient per a reduir la contaminació atmosfèrica i assolir els objectius europeus de reducció de CO2 i reduir les importacions de carburant, atès que segons els estudis de mobilitat consultats, els principals desplaçaments a l'Alt Penedès es realitzen entre els municipis de Vilafranca, Santa Margarida i els Monjos i Olèrdola. Atès que segons la diagnosi de mobilitat de Santa Margarita i els Monjos de l'any 2009, els principals desplaçaments en dies feiners es realitza entre els municipis de Vilafranca, un 25%, Olèrdola, el 4%, i internament en el municipi, el 30%. Atès que les hores de màxim flux de vehicles correspon als horaris d'inici i finalització de la jornada laboral. Atès que el motiu principal de desplaçament en dies feiners és el que s'efectua entre el lloc de treball i el de residència, atès que no existeix cap transport públic que uneixi els centres residencials de Vilafranca, de Santa Margarida i els Monjos i Olèrdola amb llurs polígons industrials,
que a Santa Margarida i els Monjos el 90,3% dels desplaçaments interurbans s'efectua en transport privat i que tan sols el 9,4% s'efectua en transport públic, atès que Santa Margarida i els Monjos, malgrat la dispersió poblacional, tan sols el 1% dels desplaçaments urbans s'efectua en transport públic, segons un estudi de mobilitat del municipi, atès que l'actual i antic traçat de la Nacional 340 és l'eix comunicacional que permet la mobilitat viària entre les zones residencials i els polígons industrials dels tres municipis, a Vilafranca, els polígons industrials de l'estació de mercaderies i el Domenys, 1 i 2, a Olèrdola, els polígons del Clot de Moja i de Sant Pere Molanda, i a Santa Margarida i Monjos, els polígons industrials de la Casa Nova i el Pla de l'Estació, atès que molts treballadors i treballadores resideixen en un municipi diferent del lloc de treball, atès que Vilafranca ha de tenir un transport públic pensat no només per donar servei a les persones que es desplacen entre els diferents barris de la vila, sinó també per connectar amb les localitats veïnes, implementant així la seva capitalitat comarcal, ateses les greus mancances de transport públic existents als municipis de Santa Margarida i els Monjos i Olèrdola, que són les mateixes que als anys 60, i que el servei d'enllaç entre els principals polígons industrials de la comarca i els llocs de residència no l'efectua cap empresa privada ni ajuntament, atès que aquest servei de transport públic entre les zones residencials i els polígons industrials es pot complementar amb transport escolar si s'escaigués, degut a que molts joves dels municipis esmentats han de desplaçar-se a Vilafranca del Penedès per estudiar, atès que no es pot deixar el transport públic tan sols en mans d'empreses privades que lògicament tan sols busquen la rendibilitat econòmica, és per això que proposem aquest ple. Primer, que aquest ajuntament iniciï l'estudi de viabilitat per implementar un servei de transport públic intermunicipal que doni servei a les necessitats de mobilitat dels veïns i les veïnes del municipi de Vilafranca, dels Monjos i d'Olèrdola en els seus desplaçaments als respectius llocs de treball. Estudi de viabilitat que contempli la participació dels diferents agents implicats en aquesta mobilitat laboral, com són les empreses instal·lades en aquests polígons, els sindicats presents i els ajuntaments respectius. Un estudi de viabilitat que en part ha de resoldre tots els interrogants sobre la dinàmica de la mobilitat intermunicipal i respondre a les inquietuds del transport públic. Segons, que s'iniciïn les converses oportunes entre els ajuntaments respectius, Vilafranca, el nostre i Olèrdola, per tal que aquest estudi de viabilitat es coordini i cofinanciï entre els ajuntaments esmentats. Que de comú acord entre els tres ajuntaments es busqui el suport i el cofinançament dels organismes superiors, definint aquesta inversió com la d'actuació més rendible des del punt de vista socioeconòmic. Activar el Pla de Mobilitat Urbana de Santa Margarida i els Monjos l'any 2009 per tal d'incloure els resultats de l'estudi dins d'aquest Pla de Planificació Local per garantir una xarxa de transport que incrementi l'integració social, la qualitat de vida, la seguretat i la sostenibilitat, que no comprometi les condicions de salut de la ciutadania i que millori el sistema productiu. Cinquè, comunicar aquesta iniciativa al Consell Comarcal de l'Alt Penedès, al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, als sindicats de la comarca com a part activa, a la Federació Empresarial del Gran Penedès, que hi tenen moltes coses a dir, a l'Associació per la Promoció del Transport Públic de Vilafranca i als col·lectius ecologistes. Molt bé, gràcies. Ara tenen la paraula els grups. Té la paraula Convergència. Sí. En principi, Josep, crec que és una moció que fos interessant poder-la dur a terme, però pensa que tot aquest estudi que estàs dient es pot arribar a intentar fer, però és molt complicat, i a més és que tens un problema que en moltes empreses ja s'hi posa el transport públic, se'l té el seu transport propi públic i no el fa servir ni el 3% de la gent que treballa a l'empresa. Aquí tens actualment Unilan, anava amb l'autocar cada dia amunt i avall i portava 3, 4 persones, 5 persones. Clar, què fan la persona? Que la persona que va amb el bus està 3 quarts d'hora per arribar a casa seva, o mitja hora, i la persona que va amb el seu cotxe està 5 minuts. Aquest és un dels problemes principals que té això. Robert Bosch, un altre, diàriament té la seva línia de bus, va recollir la gent pels pobles, els porta. Què passa? Que un 3 o un 4% com a màxim van amb el bus.
la majoria van amb els seus cotxes particulars pel mateix, perquè estan 5 minuts a casa, de l'altra manera estan 3 quarts d'hora, una hora. Què vol dir? Que es perd molt de temps amb aquest tema. I el que estàs dient, fer un recorregut per 3 municipis i portar aquí, deixar allà, recollir allà, portar, això representa que la gent no està preparada per fer això, perquè la gent tots anem amb l'hora justa sempre. I aquest és un problema, crec jo, molt important per poder arribar a consensuar això, no? Perquè les empreses, segurament que hi estarien d'acord, les empreses, segurament, però segurament que la gent que ha de portar a terme aquestes coses, no. Perquè, clar, jo si estic 10 minuts o 5 minuts per anar a casa meva i haig d'anar amb un bus i estic mitja hora, perdo mitja hora pel camí perduda que més hort per mi. Per tant, és una cosa que ja s'havia implantat aquí, alguna arribada, teníem alguna parada als polígons per poder fer-ho això. I no ho feia servir ningú, ningú. El bus venia sol i marxava sol. Per tant, crec que és una moció que en principi s'hauria de deixar aquí, mirar d'estudiar el que sigui, no? Però no per portar-la ja de seguida en marxa, no? Hi ha molta cosa a dir en aquesta moció. Té la paraula Esquerra? No? Té la paraula la CUP, doncs. Bé, nosaltres hem estudiat la moció i malgrat creiem que la intenció és molt bona i el que es planteja són coses molt coherents. De fet, en el text el compartim pràcticament tot. El que no creiem és que estigui ben enfocat en el sentit de que no veiem com els diners públics han de generar un rèdit privat a les empreses que són els que els estalvien el cost del desplaçament dels seus treballadors. És a dir, la SEAT fica els seus autobusos i els paga ell. Llavors, tal com nosaltres ho hem plantejat, que compartim molt la major part de la moció, nosaltres entenem que aquest estudi no hauria d'anar dirigit únicament al servei laboral o donar aquesta facilitat a treballadors, sinó integrar-ho dins del sistema que ja existeix, millorar l'existent i fer un estudi molt més gran, molt més ampli, que inclogui la part dels desplaçaments laborals i la part dels desplaçaments de la gent que es vulgui desplaçar als altres municipis. Creiem que sí, fins i tot seria molt més fàcil que aquest sortís endavant, perquè si no, sectorialitzant-lo només amb treballadors o només amb desplaçaments normals, crec que és molt més difícil. Per tant, si volem que tiri endavant, creiem que seria molt més interessant aglutinar-ho tot, millorar la xarxa existent de transport públic, que és molt deficitària i que té molt pocs usuaris, i llavors creiem que aquesta seria la manera d'enfocar-ho. Bàsicament, creiem que la moció és bona, però no compartim que els diners públics hagin de privatitzar o veure un rèdit privat en els treballadors de les empreses o les empreses en aquest cas. Molt bé. Bé, nosaltres no ens atrevim a definir tantes coses. Nosaltres l'únic que diem és que realment, i crec que amb això podem estar potser la majoria d'acord, que el nostre futur passa pel transport públic. A partir d'aquí, el que cal és fer-ne un estudi de viabilitat, no ens atrevim a demanar res més. No sabem si això pot ser rendible econòmicament, si l'alternativa pot passar tan sols per ampliar la xarxa actual, si l'alternativa pot ser complementària. No tenim la base argumental i per això demanem un estudi de viabilitat on realment puguem, i a partir d'aquest estudi, puguem agafar i prendre definicions. No les tenim concretades. És més, en algun punt nosaltres creiem que cal complementar el mercat, cal complementar tant la Vilafranca, cal complementar l'hospital, no, veritablement no està exposat, però inclús el transport escolar, cal implementar-ho, però no hi ha les dades en aquests moments per agafar i poder demanar absolutament res, més enllà de poder definir un estudi de viabilitat que considerem imprescindible, primer per unes noves estructures territorials que ens venen a sobre i segon per les necessitats que hi ha d'eliminar transport privat. I amb això crec que podem coincidir. Té la paraula la CUP. Bàsicament, en el punt 1, quan demanava l'estudi de viabilitat per implementar el servei
de transport públic intermunicipal que doni servei a les necessitats de mobilitat dels veïns i veïnes dels municipis de Vilafranca, Santa Margarida i Olerdre en els seus desplaçaments als respectius llocs de treball. És aquesta la frase que sembla que estigui sectorialitzant només aquest estudi de viabilitat només per aquest sector. Entenem que s'ha de fer, tal com tu dius, de fet, però de manera més àmplia, que pugui servir, que l'estudi de viabilitat sigui pel transport públic general i que contempli perdó, tots aquests aspectes. Aquí traient doncs, després d'Olerdo en els seus desplaçaments als respectius llocs de treball, deixant-ho entre els municipis, ens quedaria d'acord? Doncs perfecte, no hi ha cap inconvenient. L'important, entenem nosaltres, és a començar a tenir un treball com aquí es va començar l'any 2009 sobre un estudi de mobilitat que ens permeti avançar en aquesta, per poder fer una diagnosi. És que en aquests moments les úniques dades que tenim aquí en el municipi ja estan superades. Hem d'agafar i treballar-ho. I a més no ho podem treballar sols, per el que ens diu la mateixa policia, que la via de més mobilitat és la via de Cal Rubió, no és la Nacional 240. Aleshores, hem de saber tot això i això mateix els interessa a la gent que ve treballant aquí i que va des d'aquí, va a treballar a Sant Pere Molanda i als escolars, si s'escau, i a tots els altres. Estem d'acord totalment que després de Vilafranca, Santa Margarida i Olèrdola, ja està, els veïns i veïnes del municipi en aquest sentit. Llavors la proposta seria que en el punt primer les necessitats de mobilitat dels veïns i les veïnes del municipi de Vilafranca, de Santa Margarita i els Monjos i d'Olèrdola. I aquí. Estudi de viabilitat que contempli la participació dels diferents agents implicats en aquesta mobilitat. Mobilitat, traiem la moral d'aquí, empreses, sindicats, ajuntaments respectius, etc etc. Ara, bàsicament, entenguem que el problema més greu que tenim és la mobilitat laboral. Més greu. O el que produeix o el que intuïm en aquesta hipòtesi és que la gran mobilitat que tenim és la mobilitat laboral per desplaçar-nos des del lloc de residència al lloc laboral, sense negar tots els altres, i em sembla que així es queda reflectit. Alguna qüestió més per part de... Sí, més que res també, hi havíem altres alguna vegada i havíem fet esment que també hi havia un problema amb el tema de la gent gran, que amb els desplaçaments intermunicipals, per tant creiem que clar, incloure-ho, no especificar-ho tant, creiem bé, i llavors en el segon punt també volíem afegir que el cofinançament aquest no sigui només únicament dels tres municipis, sinó que també s'insti al Consell Comarcal a participar-hi. Demana la paraula la Convergència. Un apunt. Jo aquí, Josep, crec jo que estem posant dos tipus. Perquè un és el problema que tinguem al poble de mobilitat i un altre problema de mobilitat de les empreses. Jo estic d'acord que es faci un estudi per la mobilitat del poble i que sapiguem com s'han de moure i com ho hem de moure. Això és una cosa i les empreses és una altra. Per esclar, no pots ficar-ho tot al mateix sac, perquè, no, perquè esclar, no és tot el mateix, no és moure la gent del municipi aquí, nosaltres, que moure totes les empreses i tot junt, doncs haurien de ser dues coses diferents, crec jo. La CUP demana la paraula. Bé, nosaltres entenem que la dinàmica d'integrar i de la coparticipació de diferents municipis sempre és algo que es veu, al final acaba estalviant costos, creiem que en aquest cas és positiu i que sí que es pot integrar tot en el sentit que serà molt més fàcil. Vull dir, el resultat serà molt més
fiables i més verídics en aquest cas, perquè hi haurà moltes més dades, hi haurà moltes més, hi haurà gent que es mourà per una cosa i per una altra, i creiem precisament que la integració és positiva, que no es pugui fer. Crec que als socialistes els toca el torn de paraula i obrim després el debat. També ens agradaria sí. Poder dir la nostra. Bé, nosaltres entenem aquesta és una moció, aquesta moció. Nosaltres l'entenem més com una, si voleu dir-li, declaració d'intencions que uns fets concrets. No? Nosaltres l'entenem més com una intenció que a més crec que tots estem d'acord que s'ha de millorar el transport públic a tots els nivells. No? També hi ha una dita que no sé com diu exactament, però que si vols arreglar el món, arregla al costat de casa teva. Per tant, potser el primer que ens hem de fer és arreglar el nostre. No? I crec que això és important. Dit això, aquest estudi que es demana, que està bé i que crec que nosaltres no ho veiem pas negatiu, dir que algo semblant ja es va fer un estudi del Consell Comarcal de l'Alt Penedès el 2014 i que implicava aquest estudi millora del transport públic de l'Alt Penedès, que el feia la Direcció General de Transport i Mobilitat, i perquè feia el nostre municipi ens incluïa dues parades en la zona del polígon Casanova, o sigui, una parada d'anada, dues d'anada, però és que ells en deien això anada i això tornada. Ah, sí, perdó, dues, sí. Com es deia, això no ha arribat a quallar, però de totes maneres crec que era una bona proposta, una iniciativa concreta que a més es complimentava, o sigui, l'estudi era... el va presentar el Consell Comarcal, era un estudi important que a més no només parlava de la mobilitat en vehicles, sinó també de ferroviària, etc. I pel que feia el nostre municipi, que el nostre municipi em sembla que vam ser dels 14 de la comarca, dels 17 de la comarca que hi van participar activament, doncs pel que feia el nostre municipi, bàsicament ens implicava això, però a més també oferia un servei de... que ells en deien com una mica de mena de servei a la carta, no? Perquè per altres llocs, no concretament del municipi, sinó per zones més rurals de Castellbí, etc. Sí, això. Sí. De les casetes, de Calmarques, etc. Bé, dit això, crec que si, com es diu aquí, potser el que hem de fer és crear una comissió, i avui hem tingut la mostra que crec que ens ha funcionat prou bé amb els pressupostos participatius, crear una comissió en la que estiguem representats tots els grups i començar a treballar en aquest tema, què volem, on volem arribar. Crec que el tema del transport, com ja he dit, no ha de ser, o sigui, ha de ser, però no només una cosa de municipi, ha de ser una cosa de municipi, ha de ser una cosa de comarca i ha de ser una cosa de país, i quan dic país en aquest cas em refereixo a Catalunya, i ens ho hem de creure tots, o sigui, des de nosaltres que seríem els més petits fins al més gran. Està clar que Consell Comarcal, està clar que Diputacions, està clar que Generalitat, aquí s'ha d'arremangar tothom. I crec que això ha de ser una continuació o un pas complementari a aquest que ja es va fer en el seu dia, i potser ens ho hem de plantejar, doncs, més enllà de... potser el segon pas ja serà, ja mirarem els polígons, a veure com ho podem fer, si realment funcionarà, si no funcionarà, quins horaris ens interessen més, quins no ens interessen. També amb el fet que comentàveu que això pot suplir una cosa que fins ara estaven fent les empreses, però per què hem de pensar que ha de ser gratuït? Perquè no ha de tenir un cost per qui el faci servir. Que després el pagui aquest cost l'empresa, o el pagui l'usuari, o paguin un percentatge, bueno, ja es veurà. Però crec que com a proposta és una proposta correcta, que nosaltres, bueno, també sempre hem tingut, que s'han fet diferents estudis, s'ha participat en aquest, i crec que bé, doncs queda pràcticament un any de legislatura, podem començar a ficar les bases de cap on volem, si en el municipi doncs ens hem de plantejar alguna mena de transport públic, en quins horaris, en quines freqüències, etc. També en el seu dia, potser també ja estic parlant, no sé, Filo, em pots corregir, paral·lel o complementant, que la Montse també potser ho recordarà, el servei de bus dels instituts es va complementar, doncs, com que
el departament no cobria el transport intermunicipal, o sigui, els de Castellbí i d'això tenien transport gratuït i els del municipi no, es va arribar a un acord en què l'Ajuntament subvencionava una part i aprofitant aquestes mateixes rutes, la gent de Cal Rubió, els veïns de Cal Rubió, els veïns de la Ràpita, podien agafar aquest transport que ja es feia servir per l'institut a un cost que sortia bastant bé, perquè els nens, vull dir, va funcionar pràcticament un trimestre, no va funcionar més pels motius X, bé, és igual, tampoc no cal que entrem. Però crec que això sí que, per part nostra, ens oferim per formar aquesta comissió que estiguem representats tots els grups i començar a treballar amb aquest tema paral·lelament o conjuntament amb els altres municipis i amb el Consell de la mà del Consell Comarcal. Creiem que bé, que hi ha feina feta, tant en el nostre municipi com a la comarca, hi ha feina feta, però que bé, aquesta feina es pot complementar, es pot millorar, etc. S'agraeix la proposta, això és una proposta totalment oberta i un dels problemes que va tenir el Consell Comarcal en el seu moment és que en una comissió semblant no hi van fer passar o no hi van deixar participar tots els organismes implicats, és a dir, sindicats, juntes escolars, etcètera, molts altres agents que poden anar formant i constituint el que veritablement ha de ser el desenvolupament del transport públic. És una comissió aquesta per fer-ne un estudi, tan sols i tenir la base per anar avançant cap a un transport públic que realment ens fa falta i acabar amb els embussos o acabar amb la contaminació del transport privat. Molt bé. La CUP demana la paraula. Sí, una pregunta. L'estudi aquest del Consell Comarcal, de quin any és? Està penjat a internet. Es diu Estudi de millora del transport públic a l'Alt Penedès. Es va fer el juliol del 2014. Es va presentar. 2014, sí, sí. Està penjat per internet. Molt bé, alguna aportació més per part dels grups? Doncs ara s'escauria a procedir a la votació d'aquesta moció. Una moció que realment el fet de la mobilitat, ja no només al nostre municipi, sinó com bé apuntava el regidor, a la nostra comarca, inclús a tot Catalunya, doncs és un tema potser dels més importants, sobre els que hi hem de treballar encara més, i realment és una de les preocupacions que aquest equip de govern doncs, també ha tingut. I pensem ara també en el transport ferroviari, entenent doncs, que la millora, per exemple, de l'estació de Monjos, cosa que esperem i desitgem ben aviat sigui del tot efectiva, posant en funcionament aquests ascensors que des de Renfe ens han dit que ben aviat estaran, però encara no. Insistim, i em consta que insistim molt, molt, molt periòdicament. Realment era una estació totalment obsoleta, amb moltes mancances d'accessibilitat i de millores que feien falta i que esperem doncs, que amb aquestes millores puguin millorar aquest accés al transport públic. Si més no, és un pas, un petit pas, donat que entenem el transport públic com no només el transport sobre rodes sinó que, i motoritzat, sinó també totes aquelles vies de bicicletes, de vianants i que ho puguin unir els diferents nuclis, ja no només del nostre municipi sinó amb els dels altres. Realment doncs, penso que aquesta moció s'escau del tot i realment ara toca amb els grups decidir si la tirem endavant o no. La votació per part de Convergència. Sí, jo crec que estaria d'acord amb el que ha dit l'Oriol, d'aparcar-la i fer unes reunions i negociar-la. Crec que l'Oriol no ha dit això, però... Bueno, ho he dit més o menys, no aparcar-la, ho dic jo, negociar-la, ja això ho dic jo, negociar-la, no?, per intentar arribar a uns acords i intentar doncs, consensuar-la doncs, d'entre els grups per poder tirar-la endavant, no? Però crec doncs, que en principi, si no és així, jo m'estindré. Molt bé. El vot d'Esquerra. Sí, creiem i considerem que el transport públic és la base del futur. El vot de la CUP. Després dels canvis votarem a favor. I el vot dels socialistes. Bé, només com a aclariment, nosaltres entenem aquesta moció com un punt de partida i la votarem a favor perquè tampoc no s'adquireix un compromís més que treballar i crec que
per aquest motiu doncs nosaltres la votarem a favor i crec que després ens veiem un moment i ens emplacem ja perquè hauríem de començar a buscar dates i tot això si volem tirar endavant aquest tema i d'altres, que com he dit, tal com hem fet amb el tema dels pressupostos participatius, tot i les discrepàncies, hem pogut arribar a acords i a propostes i el resultat crec que l'hem aprovat avui, ha sigut prou positiu. En aquest tema és prou important com perquè tots els grups hi puguem dir la nostra. Per tant, el nostre vot és afirmatiu. Molt bé, doncs amb 12 vots favorables i una abstenció quedaria aprovada aquesta proposta de resolució que fa referència a la realització d'aquest estudi de viabilitat del transport públic entre les zones residencials i els polígons industrials de Santa Maria dels Monjos, Vilafranca, el Penedès i Olèrdola. Passaríem ara doncs al punt número 10, que seria el torn obert de paraula. Abans de donar la paraula als grups, m'agradaria dir que ja ho vam publicar en el seu moment, però dir que just ara fa un any, el dia 10 de juliol, que també celebràvem un ple ordinari, vam haver de suspendre les llicències urbanístiques, donat que se'ns suspenia el planejament d'ordenació urbanística municipal vigent en aquell moment, i dir que doncs, avui, dia 10 de juliol, doncs ja es va publicar el passat 26 de juny la publicació definitiva del nou document per part de la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona i anunciar doncs, que és plenament vigent aquest document que es va aprovar doncs, també aquí per aquest plenari. Dit això, doncs ja procediríem a donar la paraula als grups. Té la paraula Convergència. Què és, els pres i preguntes ja o què és? Sí. Perquè em passava que era la paraula d'una cosa. Sí, en primer lloc agrair al regidor de mobilitat o de parcs pels pals que ja s'han posat. Ja veig que ja tenim els ceps on hem parrats a l'entrar al poble. Agrair-li que hagi fet cas de la meva suggerència i ho hagi pogut arreglar. Després una altra petita pregunta. A l'entrar al municipi, quan entrem al municipi dels Monjos, a la rotonda grossa veig que hi ha el lletrero de prohibit passar camions de 3 tones i mitja i està arrencat. Aleshores, això que pertaneix a nosaltres o a autopistes o a... La depuradora, no? La depuradora, sí. Està arrencat i allà ha posat 3 tones i mitja i està arrencat. El de la rotonda, la depuradora? De la rotonda, que ve quan gires per entrar al poble, que és on els camions poden marxar o no, i et posa que està caigut, no? Arrencat, com que allò era una pegatina, s'ha arrencat i no es veu. Allà posava, doncs, és una... Els camions allà ja entren directe i venen de venir a tombar la rotonda grossa d'aquí. És d'autopistes. Pues fer-los saber doncs, que és un problema perquè els camions se'ns fiquen fins aquí a l'entrada del poble perquè es troben que no hi ha la zona de 3 tones i mitja. Vale, si surts de venint de Tarragona no ho veus. Els que surten venint de Barcelona no. Sí que hi ha un cartell que anuncia que no poden girar cap allà, però baixant de Tarragona és el cartell que anuncia. Tu vens de Vilafranca i no veus res, no? No trobes el lloc que hi ha, no? I llavors camions el que fan és ficar-se aquí i jo mentre vaig algun dia molts d'aquests grossos que el que fan és fer-se molt bé la rotonda grossa, no? Sí. La rotonda nostra. Per tant, mirar l'autopista doncs, que ho arreglin, no? I després tenim una altra pregunta. Vària gent em diuen que van agafar el tren, molts dir, que el diari, vaja, que no hi ha cap banc ni per poder seure a l'estació. Que sempre han d'estar drets, esperant el tren allà drets i que no hi ha ni un banc per seure. Que realment si és que es pot fer alguna cosa o què, no? Us ho explicarà, el regidor d'obres us ho explicarà. L'estació de Renfe és nova, però que hi han tingut actes bancàlids i han robat bancs. I han robat valles de ferro i han desaparegut, millor dit, les bancs de ferro i les valles de ferro. Nosaltres ja hem fet trucada a Renfe, al directe de Barcelona, i estan a sobre. Ara, quan tinguem l'ascensor que explicava abans l'alcaldessa, era que falta de potència elèctrica per l'ascensor, que l'Endesa diu que ja aquest mes de juliol diuen que ho haurien de tindre solucionat, però que quan tinguin això ja acabaran de tancar bé l'estació i faran probablement entrades o així i no podran fer aquests actes bancaris. Però seguim estant sense bancs, que els clavin a terra els van posar, i no els prendran.
els van posar, però al cap de molt pocs dies els van robar. Els clavin a terra. Els va detectar, eh? I vam fer la incidència, els vam passar a Renfe, però vam fer que ara no els ha posat. Hi ha moltes queixes sobre això. Sí, sí, ens han arribat, les queixes. Clar, no trenc i no poden seure, no? Ens han arribat les queixes sobre aquesta qüestió i realment ho han fet arribar a Renfe i ens han dit això, que acabarien d'arranjar tot el tancament i totes les coses que s'han malmès. Un dia a llum del dia, la persona ens va dir que... Sí, sí, a plena llum del dia, Ho veiem la brana i després veiem la brana de... Sí, sí, vam actuar-hi. Es va actuar ràpid. La soldi, no és qüestió de soldar-la, posar la soldada i ja està. És una llàstima, però aquests fets incívics i vandàlics, doncs, hi són. Potser, no sé, més il·luminació, més coses, no sé. No, no, si ho fan a plena llum del dia. No serà. No cal posar-hi res més. No, cap més pregunta. Molt bé, té la paraula Esquerra. Ens apropem, doncs, o sigui, ja hi som a dintre, vaja, de la Festa Major dels Monjos. Quin és l'horari dels bars que tindran durant aquesta Festa Major? L'horari de terrasses d'obertura. D'obertura. Sí. En principi, això us ho contesta el regidor de Governació. A veure, en principi, l'horari d'obertura... Bueno, no d'obertura, sinó de tancament. Sí. L'horari de tancament dels bars entre setmana és fins a les... bar com a bar, eh? No com, o sigui, una cosa és bar, l'altra és terrassa. D'acord. Anem a les terrasses? Com vulgui. El bar és fins... I durant aquests dies de Festa Major, que no es deu considerar pas igual com un dia feiner. No. Jo explico el que diu la normativa i després el que en dies puntuals de Festa Major s'aplica o es pacta o s'acorda, el que sigui. Val? El tema de les terrasses entre setmana, o sigui, quan no és festiu, és fins a les 12, fins a les 24 hores, i el cap de setmana és fins a la 1. I aquests dies de Festa Major? Aquests dies de Festa Major... A veure, en principi l'horari és el mateix, no es modifica, no es fa cap decret per millorar l'horari ni res. El que sobreentén és que mentre hi ha activitat en algun espai públic del municipi, o sigui un ball de Festa Major a la plaça o en algun espai, doncs s'autoritza, sempre i quan no es creï un perjudici, s'autoritza a tenir la terrassa muntada. Això és un acord que es va arribar amb els restauradors, etc. Amb el benentès, i torno a repetir-ho, sempre i quan no hi hagi un perjudici pels veïns. O sigui, si uns veïns van i manifesten una queixa per sorolls o el que sigui, doncs llavors d'entrada es farà que es baixi el volum i si no, doncs s'haurà d'actuar. Firaires, quin horari tenen? L'horari de la fira era fins les... Bueno, hi havia un horari, fins com el... Hi havia un horari, no sé si... Ho podem buscar, us ho direm segur. Però és que això ja estan muntant parades. No, els firaires no munten encara. Vull dir, falten dos dies. Vull dir, no podem anunciar encara l'horari dels firaires. Generalment passa una mica com amb els bars, però em sembla que fins a les dues o les tres que a vegades... En principi... No duren normalment. També jo ara desconec, no sé si tenim un horari establert o no, però normalment mentre tenen públic estan oberts, o sigui, i per proximitat us puc dir que normalment varia divendres, dissabte, però que la resta de dies les 12 a la 1 ja ha acabat. Divendres, dissabte pot allargar-se fins les 2, quarts de 3, però no acostuma a allargar-se gaire més. Lògicament, i fent-nos ressò de la queixa dels veïns, decibels màxims autoritzats pels firaires. Crec que en l'ordenança... Es pot buscar el que diu l'ordenança, Sí, sí. Que hi ha l'excepcionalitat en dies de Festa Major de que està permesa un pujar més, o sigui, que es fa soroll. Ara bé, si fa molt de soroll... Però tot això que avui tots tenim al nostre abast,
mesuradors de decibels i bueno, de més. Els mesuradors s'han de mesurar en certa manera. Sí, sí, clar, una cosa és de constatar amb la policia. Constatable, sí. Amb la policia. És evident, una cosa són els mesuradors particulars, els telèfons mòbils que ens poden donar una precisió i l'altra després la constatació. Mm. És a dir, però, no tenim un barem, doncs no tenim, en aquests moments no sabem a partir de quan un veí pot agafar i avisar la policia? Un veí, sempre que ho cregui convenient, pot avisar la policia, això per sí, descomptat. Una altra cosa és que li facin o no li facin cas en funció d'una normativa determinada, poder-li dir, escolti'm, vostè s'està passant de soroll o no s'està passant de soroll? L'únic que estem preguntant és quin és el topall de decibels a partir del qual aquest senyor ha de baixar el so. L'ordenança contempla uns límits de soroll en condicions doncs, normals, de dilluns a divendres, hi ha uns decibels permesos màxims fins la nit, durant la nit, i uns altres decibels durant el dia. Si no recordo malament, l'ordenança també preveu que en dies de festa major, amb actes públics i que autoritzats expressament per finalitats doncs, musicals, doncs que, bueno, que fa més soroll que les nits normals. Evidentment, si això pot causar una molèstia al veí, el veí té tot el dret del món de poder avisar la policia sempre que ho cregui convenient. És així. Però li poden contestar el mateix. És a dir, aquests dies, mira, poden fer més soroll i s'ha acabat, no cal que dormis. Seguim. Voldríem saber quin és el criteri que se segueix per borrar les pintades? Per esborrar les guixades amb les parets, pintades a les parets i de més. Sí. Amb espais públics, bueno, evidentment si hi ha espais públics que estan guixats i el que hi diu és ofensiu per la població en si, s'esborren. I si estan en llocs doncs, que malmeten doncs, el mobiliari o en diferents espais, doncs, s'esborra. La mateixa brigada doncs, ho esborra, ho pinta i ho neteja. Si es tracta d'espais privats, si aquestes guixades doncs, són això, poden ser una ofensa perquè diu un nom, perquè els símbols que hi representen doncs, poden causar doncs, ofenses o poden ser totalment atemptar contra els drets de les persones, doncs es procedeix a dir-li a aquest veí que ho esborri. Així és com s'ha anat procedint quan es detecta les guixades. A veure, les creus gamades són ofensives o no són ofensives? En principi sí, ho són. Doncs n'hi ha una des de fa prop d'un any i mig, gairebé dos, a la plaça Europa. Això es pot explicar al regidor, tot el que s'ha fet al respecte. N'hi ha més, però a Plaça Europa, com l'últim ple o fa dos plens, li va dir que era un poso privat. M'he tingut el contacte, o m'he intentat buscar qui era el propietari d'aquella paret o aquell pàrquing, perquè és un pàrquing, una paret de pedres, no és un edifici. Em van comentar que hi havia una comunitat de pàrquings, vam anar a parlar de la comunitat de pàrquings i ja fa 3 o 4 anys que no existeix aquella comunitat de pàrquings. Vam anar a comentar-li a la casa del costat si aquell pàrquing era seu i em van dir que estava vengut amb un antic amb una persona que tenia abans l'antic bar de costat. Vam estar parlant amb aquell senyor i aquell senyor últimament l'ha vengut amb un banc, que no és ni seu. Ara estem en contactes amb aquest banc perquè pugui netejar la paret. Primer hem d'investigar qui és la paret i després hem de saber què. Perquè hem vist parets en altres moments, parets privades on s'ha tapat amb molta rapidesa les pintades. Si és privat i parles amb el propietari i es fiquem d'acord ràpid, es va ràpid. Si és difícil contactar amb el propietari, doncs millor a vegades passen temps. És a dir, no tenim un protocol fix clar sobre les pintades. Mira, es fa i immediatament la traiem. Bueno, si no s'entén com a clar el que li acabo d'explicar, doncs no s'entén com a clar, però perdó, jo crec que... A veure, el protocol existeix... El regidor li acaba d'explicar com ha procedit en un cas perfecte, més complex. Perfecte, en aquest cas s'ha entès. El protocol, és a dir, les pautes que segueixen, no queda gens clar, és a dir, quant de temps s'ha de passar perquè una pintada s'esborri? A quin tipus de paret està? Públic o privada? N'hem tingut de públiques i en tenim de privades. És el primer que s'ha de determinar. Ja està. Imaginem-nos que són públiques. Si són públiques, i en el moment en què es detecten, moltes vegades es fa informe de la policia.
I això es passa al servei de brigada i allà es procedeix a fer la neteja. Esperem que així sigui. Així és com es fa. Com s'efectua el repartiment de subvencions que dona l'Ajuntament? El repartiment de subvencions, sí, que efectua l'Ajuntament. En tot cas, sí, les subvencions bàsicament que es donen en gran mesura són a esports, a cultura, pràcticament és on es generen més, sí, subvencions. Són subvencions nominals que s'aproven per pressupost i bàsicament van en funció de les peticions o dels projectes que presenten aquestes entitats de cara a l'any següent que volen elaborar. Hi ha entitats que per X qüestions doncs fan alguna cosa extra o fan algun aniversari o volen organitzar doncs un event a nivell cultural. Llavors doncs, bueno, es posen en contacte amb la regidoria corresponent, presenten el seu projecte i es valora. I llavors s'aplica, doncs, mai es dona el 100% de les subvencions, però... És a dir, és el regidor, regidora corresponent... Juntament amb l'entitat, i si són entitats que s'han anat donant subvencions anys anteriors, doncs més o menys doncs, pel funcionament de l'entitat... I sempre subvenciona una part, no la totalitat de l'activitat de l'entitat. Molt bé. Podria fer una pregunta a l'interventor. Quants dies s'està per pagar una factura a l'Ajuntament? Quants dies està una factura per cobrar-la de l'Ajuntament? No arriba. Bueno, ja arriba així. Sí. Trenta dies. Parlo de memòria, però... Sí, més o menys. Ja estem sobre 30 dies, eh? 28 o 32? 23. Crec que en el ple del mes d'abril es va donar compte del pagament mitjà. No, estava sobre 17. 17? 17, em sona 17. Em sona el període mitjà de pagament a 17 dies. És a dir, en aquests moments... Havíem estat a 12 i a l'últim trimestre que tenim comptabilitzat, que és el primer trimestre de l'any, crec, de l'últim del 17 era 17 dies, crec. Va ser l'últim ple? No, ja. El mes de maig va ser. Sí. 30 dies ja. No, 30 dies no. Crec recordar que l'últim trimestre del 2017, que és el que s'ha donat compte... El període mig de pagament actualment, o sigui, el primer trimestre de l'any és de menys 4,55. Perfecte. Això ha canviat la normativa, a partir d'ara serà impositiu, perquè era 30 més 30, i la dada més que seguia la morositat, que ja per entendre'ns tot, hem passat, vam baixar una mica, estem en 20 dies. Perfecte, és a dir, el pagament a la cigonya del dinar de la gent gran ja s'ha fet. Sí, val, però aquest pagament s'ha fet i el Tomàs Carrasco de sonorització i per la seva actuació també s'han fet. Sí, en diu en concret de la festa de la gent gran, tal com van preguntar els companys de la CUP. No, jo vull saber, volem saber els imports. Els imports del que es va pagar. Això està la relació de factures. Clar, la cigonya va passar una factura, el Tomàs Carrasco per la sonorització en va passar una altra, en va passar una altra per l'actuació, etc. Tot això composa el cost del dinar de la festa de gent gran que vam preguntar l'altre dia i els companys de la CUP. Jo crec que la pregunta que vostè vol fer és quin és el cost de la festa de la gent gran? No, volem saber desglosat, perdó, de la festa de la gent volem gran. Saber la resposta del que ells preguntaven l'altre dia, res més. Algú pregunti a la CUP, poder, no, si vol. Sí, evidentment, doncs bé, no ho si pregunto la CUP, que ho pregunto fer, jo. Si era aquesta la pregunta que nosaltres vam fer, quin era el cost real que s'havia gastat? I més a més, per partides. Va dir quines eren les partides, però que realment el que es va facturar encara no ho sabíem. I això és el que ara està preguntat, suposo, el Josep. Sí, són dues qüestions diferents. És a dir, queda clara la pregunta?
No? Doncs bé, quin és el cost quin de la festa de la Gent Gran 2018? La quin és el cost que va costar el restaurant La Cigonya? Quin és el cost de Tomàs Carrasco, tant en sonorització com actuació? I en el cas del Remeiar, que ja estarem, que ja estem també dintre dels pagaments efectuats, quan ha costat la promoció? Amb tot el seu ventall publicitari que hi ha hagut. La publicitat. La promoció, ja sigui banderoles, com la pàgina La Fura, els reportatges, el dinar si s'ha caigut d'algun periodista, etc, etc, tot el que s'entén per promoció, tant publicitat com sobrecostos. Bueno, quan ho tinguem tota la relació us ho farem arribar als grups. Molt bé, gràcies. Alguna pregunta més per part d'Esquerra? No, gràcies. Té la paraula la CUP. Bé. Bé, nosaltres ens agradaria saber la qüestió de per què no vam poder utilitzar el molí el passat 28 de juny, ja que o sigui, podem averiguar-ho o no, però en la resposta que ens van donar per escrit no especifica res. Llavors ens agradaria com a mínim una argumentació. Bé, es va sol·licitar per fer una reunió, no recordo exactament el dia, al molí, l'espai del molí. Concretament el jardí del molí i la part de sala de moles en el cas de pluja. Van haver problemes a l'hora de consergeria. Sabeu que pels equipaments tenim establert doncs, que bueno, hi ha d'haver consergeria, si no és en horari d'obertura, i teníem certs problemes per aquell dia. A banda, també la proposta que es feia era de tenir el jardí perquè els nens que vinguessin doncs, també poguessin jugar pel jardí. Crec que se'ns va dir això. No et pregunto, era això la qüestió? Per no, per no, vam demanar el jardí perquè volíem un espai obert. Bàsicament hi podem trobar en un espai obert perquè era el vespre, per no haver d'anar dintre un lloc tancat, en cap moment vam dir res dels nens, perquè era per persones adultes, bàsicament. Bàsicament aquell dia hi havia problemes de consergeria, crec recordar, si no la regidora que porta tot el tema amb l'empresa de consergeria us ho pot explicar, però sí que sé que en la notificació que es va fer arribar era que no es podia atendre aquell espai per aquell dia i hora en concrets, i sí que s'oferia un altre espai obert com eren els jardins de la Masia, ja que volia una zona enjardinada. Però en tot cas la regidora de Cultura us sí, ho pot explicar. Bé, no s'ha d'afegir molt més, vull dir això. No? Primer perquè l'horari del molí ja ens és molt complicat perquè saben que és molt ajustat. És més, també van haver altres entitats que dies abans pel Remellart van demanar com amb l'institut, no? I es van haver d'adaptar molt a l'horari d'obertura perquè si no és molt complicat el tema de la consergeria allà. I per això se us va oferir un altre espai obert, que és el que vosaltres ens demanàveu, com ara la Masia. Vam intentar quadrar horaris, perquè és cert que a la Masia hi havia un altre acte, però aquell acte acabava, jo vaig parlar amb la regidora d'Educació, perquè l'acte era un final de curs del PFI, Filo, i no hi havia cap problema d'horari, no? Vull dir, acabava un acte, començava l'altre. I per això se us va fer arribar la proposta de poder utilitzar la Masia, que també era un espai obert. Bé, nosaltres abans de sol·licitar-ho vam intentar aclarir quin espai obert podríem utilitzar per poder fer la sol·licitud. Se'ns va dir que la Masia aquella setmana està quasi bé tots els dies complicats perquè totes les tardes hi havia tancaments d'escola d'adults, de PCIs, d'institut, o sigui, cada dia hi havia una cosa. Se'ns va comentar que el dia 28, justament fent el de PCI, que primer feien una cosa dintre i després sortien als jardins on es feia un acte on se'ls donava berenar i tal. Sí, potser acabaven a 7:45 quan nosaltres havíem d'entrar, però no és qüestió de que la gent que està allà dintre, que està celebrant un final de curs, de cop i volta que estàs fent un berenar, que potser portes 10 minuts allà fora, ja t'arriba una gent per fer una altra cosa. Val? Per això nosaltres vam buscar una alternativa. Al principi de l'alternativa se'ns va comentar que el molí, el hàndicap que hi havia era el tema de consergeria. Nosaltres vam dir que no hi havia cap problema, que nosaltres assolíem el cost de consergeria, que per tant nosaltres podíem pagar tranquil·lament a qui fos que fes aquelles hores i que nosaltres ho afrontàvem. A partir d'aquí ja se'ns comenta res més i al final se'ns diu això, se'ns diu que no podem utilitzar, que clar, que el jardí, suposo que hi va haver el malentès aquest, que el jardí, si hi havia nens, en cap moment érem gent
hi haguessin nens o no, som gent responsable que hagués hagut allà i per tant no hagués passat cap desperfecte a la zona, i clar, que se'ns digui que no, si ens dona una altra vegada l'alternativa a la Masia, però seguim dient que també ens sabia greu entrar quan algú estava allà celebrant una final de curs. Per això al final vam decidir que no ho fèiem enlloc, ho fèiem al carrer. El fet de la Masia aquella setmana, sí, és cert que era molt complicada, estem en finals de curs, el dia abans van conviure també dos actes, una reunió dintre més una reunió de voluntaris a fora, vull dir que podia conviure perfectament, no és que fessin fora ningú, perquè per horari ja ho vam revisar i ho vam fer, vull dir, es va parlar amb educació. Se'ls va donar aquesta opció perquè necessitàveu aquest espai obert. A partir d'aquí, clar, també el fet de venir consergeria externa, jo crec que no ho hem fet amb ninguna altra entitat, per tant, no, sí, vull al donar fet, no, o sigui, el fet de o sigui, no era el fet de pagament o no de consergeria, no. Perquè a més el fet de posar consergeria no tenim aplicat el cost que ho hagi d'assumir una entitat, i això no era el problema, era més el problema de trobar la persona que pogués obrir, perquè aquell dia no podia venir la persona que havia de venir, no? I en aquest sentit, doncs, per això se us oferia l'alternativa de poder compaginar els horaris amb el jardí de la Masia, bàsicament era això. Llavors, amb la, mira, ara mateix m'has vingut, m'ha anat bé. Llavors, clar, quan teniu qualsevol acte que no sigui, diguem, generat des de govern, d'equip de govern o des de qualsevol regidoria, quan es fa una cosa, quan per exemple jo vaig oficiar un casament dissabte, la persona que estava allà es paga amb el tema, o sigui, qui es cobreix amb la suma, amb la taxa que es paga de lo de, diguem, per oficiar el casament, representa que seria el que seria el cost de les hores d'aquella persona que està allà. Això és el que, bueno, per tant, llavors en el fons sí que hi ha una mica taxa. Sí, hi ha una taxa establerta, però no per entitats, per particulars. A l'ordenança tenim aprovada que hi ha una taxa d'ús públic, sí, d'espais i equipaments municipals per ús privat, sí, però no tenim contemplat per entitats de que hagin de pagar aquella taxa per... Ja, però... que és per assumir consergeria. No, és no és assumir el cost que s'hagués assumit des de l'Ajuntament, s'ha fet altres vegades amb altres entitats, a obrir el molí i posar el conserge, s'ha fet. Passa que en aquell dia no hi havia disponibilitat de consergeria i per això s'oferia l'alternativa del jardí, simplement era això. Va, llavors, també ens haguéssim agraït molt que en el moment de la resposta hagués quedat molt més clar de que realment el problema principal era que realment no hi havia conserge i que no es podia llavors oficiar o obrir l'espai. Ho haguéssim entès molt millor a no donar resposta coherent, perquè en el fons és no et deixem l'espai i et donem un altre, però no et diem el per què. Llavors que quedes una mica de, vale, no em deixes aquest espai, per què no me'l deixes? Era, mira, en un moment ara m'heu respost. El per què era molt fàcil, és aquell dia no podia haver-hi conserge perquè les persones que normalment ho poden fer aquell dia no podien. Amb això ens haguéssim entès molt més fàcil, nosaltres no ens haguéssim enfadat ni haguéssim muntat el que vam muntar, m'entens? Haguéssim comprès molt més fàcilment que ens diguin no, per què no? Perquè en el fons això, la frase, és que era una mica una resposta una mica xorra en aquest sentit de que, hòstia, no em dones argument, dona'm un argument i almenys així jo entendré el per què no deixes l'espai. Cap problema, ara ja està resolt i no hi ha cap més problema. Ja ho sabem per un altre dia. Ja intentarem demanar al molí, primer, amb molt més temps i segon, intentar que hi hagi com a mínim algun concert. Molt bé, més qüestions? Sí, una coseta molt curta. La instal·lació de la fibra, se sap alguna cosa del tema d'aquest que vam parlar fa dos o tres plens, de que hi havia algunes cases que encara no podien la disponibilitat i que s'estava parlant amb Movistar, o amb Telefònica, perdó. En tot cas, no sé si el regidor que porta el tema de noves tecnologies us pot explicar alguna qüestió més. Del tema de Movistar vols dir o de l'altre operador de MassMòbil, que és el que està muntant Movistar? Movistar, en principi, ja va fer tot el desplegament en el seu dia, però també va haver una altra empresa que va demanar permís de poder fer el cablejament també, que està demanant, doncs, a moltes, passant per façana, a propietaris, i bueno, sabem que estan demanant-ho a veïns per poder passar també el seu cablejament, que és MassMòbil. Correcte, és això. Entre Movistar, algun lloc puntual que dieu que no ha arribat, s'està fent el requeriment puntual per aquella zona, però és complicat perquè ells no atenen gaire. Llavors, a través de MassMòbil, que està cablejant la seva pròpia fibra al municipi, intentaran donar servei a tot arreu, també.
Vale? On té Movistar sembla que ha quedat una mica penjat d'alguna zona, esperem que Mas Mòbil arriba. L'última conversa va ser la setmana passada amb el responsable d'ells, bueno, estan demanant permisos per passar per façana on toca i a principi del 2019 intentaran donar servei. Tot i que ja estan donant servei amb la fibra de Movistar, o sigui, a través de la línia Movistar ells poden donar servei contractat amb ells i quan facin la fibra d'ells faran la migració a la seva pròpia fibra. Hi ha també el servei de xarxa Penedès, és dir... Sí, bueno, aquests són els dels polígonos. Que han cablejat els polígons. Sí. I estan donant servei a polígons, amb fibra. Exacte. Amb fibra. Amb fibra, amb fibra, sí. L'XTEC Penedès només ha fet polígons. Vale? El Casanova i el pla d'estació. I llavors, pel tema de Telefònica en qüestió, en principi no van. Movistar el seu dia va fer el desplegament... Però no és complet aquest desplegament. Bueno, nosaltres hem detectat doncs, que hi ha punts que no ha donat el servei i els hem requerit perquè, bueno, però, certa complexitat perquè van canviar com de direcció d'obra 3 vegades amb diferents empreses, i, però bueno, potser a través de Mas Mòbil sí que es podrà acabar de parlar amb ells que puguin cablejar aquestes parts que s'han deixat Movistar, perquè també interessa doncs, almenys arribar d'alguna manera o altra. De tota manera estem insistint. També, no, però bàsicament és pel fet aquest de que llavors no està al 100%. Ells ja ho van anunciar que no cablejarien també al 100%. De tot. Ells es van basar en la xarxa que hi havia, que hi havia de telefonia, i amb certes masies o certs punts allunyats ja van dir que no cablejarien. Aleshores, bueno, sí que a banda d'això vam detectar que hi havia alguns punts que van dir que cablejarien i que tampoc hi van arribar per error seu a l'hora de planejament i de planificació. I que vam mostrar la queixa, l'enginyer els va fer arribar la queixa. Vale, o sigui, la queixa està formulada ja. Se'ls va fer la queixa i... Bueno, i no en respost, entenc. La resposta, bueno, vale. Diguem que els hi costa de donar. Vale, i després una altra cosa que volem demanar, bueno, és més un prec, és poder fer una visita al Banc d'Aliments. Sí, una visita al Banc, sí, d'Aliments? Sobretot si pot ser o el dilluns o el dimarts, no? Sembla que són el dilluns és recollida. El dimarts és el dia que fan la... Bueno, però veure en funcionament també seria interessant. Els dilluns al matí preparen... A la tarda també a vegades van a buscar material, és a dir, van a buscar coses, és a dir, que es veu més ple, més així, i després el dimarts al matí és quan reparteixen, que estan una horeta i mitja a full. És a dir... Seria això, seria intentar veure doncs, el procés, no? El procés del dilluns, de la recepció, de com organitzen, de quines maneres bueno, van podem les, organitzar les una coses, visita el dilluns a la... Març. A veure, jo... quina hora de migdia? El dilluns, jo deia el dilluns, un dilluns a la tarda, si voleu, que ja és el dia que s'ha recepcionat, que s'ha preparat al matí, que ja tenen el número també més o menys, perquè des de serveis socials han passat el número de persones o de famílies que vindran i ja tenen una miqueta... i li diré a qui ho gestiona l'associació que vingui també i ells també us explicaran més in situ, perquè jo a vegades ells es mouen, perquè jo què sé, l'altre dia vaig arribar i tenien préssecs, perquè no sé, no sé on havien portat préssecs i, bueno, i també des del castell havien portat coses de l'hort, m'entens? I també el van portar al matí justament. Dic, ves al matí i ho han repartit. A les 8 ho portaven i a les 9 ja s'estava repartint. Doncs sí. Ens afegim a la visita i ens sembla una extraordinària idea de que aquest espai també sigui conegut per tots. I tant. Molt bé. Val, molt bé, doncs ja us convocarem. Bé, i per últim, un previ de festa major. I igual que ja hem comentat que ja estem en actes de festa major, convidar-vos a totes i a tots a aquest dissabte a la plaça del Molí a la nit, que a l'Esquerra Independentista fem un concert amb Punky Apart, Insert Show i les PD Purples, que són els punxadiscs feministes. Res, convidar-vos a totes i a tots a poder-hi participar.
Molt bé, gràcies. Té la paraula als socialistes, hi ha alguna qüestió a dir? Felicitar la festa major i que quan acabeu no marxeu, que us comentaré un parell o tres de cosetes, us porto en veus un momentet. Molt bé, no sé si per part del públic assistent hi ha alguna qüestió que ens vulgui fer arribar els regidors, avui qui som tots. Endavant. Sí, moment, que us acosta, si us podeu acostar amb un micròfon, que així és... Sí, un dels dos, sí. Aquest mateix, així us veiem tots. No arriba? Bueno, des d'aquí sí. Si l'aixeques una mica, igual. Us vaig fer una consulta a través de la vostra pàgina web, sí, a l'apartat de suggeriments i queixes, en referent, que em pensava que es deia pipicant. Sí. I resulta que es diu un correcant. Vale? Primer que res, felicitar-vos perquè la iniciativa és bona, i més pels que tenim gossos, i gossos que no ens fan massa cas, que quan el deixes marxa, i d'allà perfecte. Fins aquí molt bé, però a partir d'aquí jo crec que, aviam, m'heu contestat amb un número d'expedient que no és ni la meva consulta que us vaig fer. Vale? Sí que és un expedient referent, suposo que hi ha hagut més gent com jo que us han escrit, però no és el meu. Però no és el més greu. El més greu és que hi ha una regidora, Esther Marmaneu, que no em signa aquí. I a mi només em signa una gent que es diuen Sos Golden. Clar, jo això... Ah, perquè és una signatura electrònica. Clar, això... No. Jo no ho entenc. Estem acostumats a les signatures a mà, sí, i a la signatura electrònica en el llum de la notificació. Bueno, ja costa signatura electrònica i diu qui ha signat. Ara ens obliguen a signar així a l'administració. Bueno, però aviam, jo aquesta gent no sé qui són. Ho he mirat i crec que és una protectora. Sí. Llavors aquesta gent... Bueno, és una associació de defensa animal que té una... Bueno, l'Ester us ho pot explicar, té un refugi. És només un... Sí, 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 sí. Digueu, digueu. Sí, llavors he donat un tomb per internet, per ajuntaments, vale, més grans que aquí, que hi ha molta més... correcants, amb moltes més bèsties. Vale? Jo la queixa que feia és que no hi ha ni un trist banc per seure. Em contesteu que hi ha d'haver una interruptació amb l'animal. Però jo, les vegades que hi he anat, allà hi ha entrat gent minusvàlida. S'ha de seure de males maneres sobre els tubos. La font, va estar uns dies que no anava, ara ja va, perfecte. La paperera, has de sortir fora per depositar les caques del gos. Jo això no ho he vist enlloc. No hi ha cap dispensador. Val? No hi ha ni un trist llum. Per què? Perquè a l'hivern a les 5 de la tarda és fosc. On te vaig jo a passejar el gos? Pel carrer, que se'n cagui, i ja no ho aplego. Però com que no hi ha ningú, no em veu, no ho aplego. O sigui, no sé si m'enteneu. Doncs he donat un tomb pels ajuntaments més grans que aquest, vale? Com ara el de Barcelona, com ara el de Cubelles, com ara el de Segur de Calafell, com ara... Bé, tinc diversos, vale? En tots hi ha bancs, hi ha llums, hi ha dispensadors de la brossa a dins, hi ha dispensadors per recollir les caques dels gossos. O sigui, aquesta gent de Soscan, jo no sé, t'ho dic, no per... Ai, Sos Golden, perdoneu, no sé qui són, però jo crec que, aviam, aquesta gent d'altres ajuntaments, també entenc que també els assessora altra gent. Jo em queixo com a usuari. Simplement he anat, abans de tenir-lo vosaltres aquí, he anat al de Vilafranca, el que hi ha darrere els jutjats. I crec que hi tornaré. Perquè és que no, o sigui, no ho trobo coherent. Sí, em deixa, li explico una mica tot plegat. Primer perquè aclarir, Sos Golden és una entitat que té la seu aquí a Santa Margarida dels Monjos, que és a nivell nacional, vull dir, no és una protectora, sinó que és una associació que es dedica a la recollida d'animals que es troben al carrer, a part de que té el seu refugi, evidentment,
i té els seus entrenadors canins i persones que enteses amb aquest tema. Per això, al ser una entitat que està aquí al municipi, se li proposa col·laborar en aquest projecte i assessorar-nos a l'hora de fer aquest espai caní. L'altre, aquests municipis que em comenta, puc dir-li que he parlat tant amb Cubelles com amb Calafell, amb els tècnics d'urbanisme, que tots dos donen la mateixa resposta amb el tema de bosses, que ja m'ho havien dit també amb el tema de dispensador, que ja m'ho havien dit també des de l'entitat. O sigui, és una despesa, a part d'exagerada amb bosses, és que no es fa un bonus. Vull dir que molts s'han plantejat el fet de treure aquests dispensadors perquè posen a les bosses al dematí i al migdia no hi ha bosses, perquè la gent agafa aquelles bosses per congelar aliments. Per tant, no s'estava fent un bon ús i estaven amb intenció de treure-ho. El tema dels bancs, és cert que amb el projecte inicial l'arquitecte havia posat els bancs i en una reunió amb aquesta entitat se'ns comenta que els bancs provoquen el fet de que sigui un espai al vespre on es pugui reunir joves o hi hagi civisme o gent que pugui anar al voltant d'allà i fer actes incívics com un botellón, etcètera, etcètera. S'ha trobat en altres parts que hi ha vidres trencats, val? I l'altre és que és un espai no per estar més de 10-15 minuts, sinó que és una continuació del passeig, és a dir, vas fins allà, entres, dones un tomet i ja està, vull dir, no és per seure i passar la tarda, no? I per això la intenció no era posar el banc perquè poguessis interactuar amb l'animal, el propietari amb els animals. El tema del llum, com se us comenta amb la resposta, està en projecte, perquè sí que és veritat que es va comentar d'un inici que s'havia de posar llum, que també volíem començar la campanya cívica i ara, aprofitant que el dia s'allargava, es podia obrir, però que sapigueu que des d'urbanisme s'està mirant el tema de la il·luminació pels vespres. I el tema de la paperera, que crec que és l'últim que en queda, per a l'empresa de neteja i per seguretat, el fet que el personal de neteja entri a dintre de l'espai on hi ha animals sols, vull dir, no estan lligats, potser a nosaltres, els que tenim animals de companyia, no ens fa res, però a un operari li pot fer por i pot ser agredit. Per tant, la paperera no és un espai que tingui 500 metres quadrats, vull dir, en el moment en el que estàs allà, no sé, ara mateix no recordo quants metres quadrats té el de la plaça del Molí, però és petita, vull dir... No. T'ho puc dir, eh? Els metres quadrats, perfecte. Doncs eren 500. Ja. No, vull dir que no és un espai molt gran com per dir, és que tinc anar molt lluny a tirar. El projecte costat i vull buscar, però... Sí, sí, però vull dir que em refereixo que no és un espai molt, molt gran com per dir, és que tinc anar molt lluny a tirar els excrements. 1.300 metres quadrats. Aquest és l'altre, diria. Aquest és el de Camí Fondo. El del Molí? No, pot ser. Bueno, ho mirarem, però tampoc el que deia la regidora és que no és molt gran per anar a tirar una bossa de... Que possiblement en faltin. Bueno, és el que va dir. És igual. El que sí que es va respondre és que sí, que s'estava passant periòdicament. Sí, diàriament a buidar, perquè a més havíem anat als regidors, que bueno, jo visc a prop, per tant, hi passo a diari, i sí que pel tema del buidatge de la paperera s'havia pensat de posar dues en el cas de que fes falta, però no a dintre de l'espai, sinó a fora, per al tema de la seguretat de l'operari. Tampoc és fora, és... Entre les dues portes, evidentment no estem parlant de fora, estem parlant de l'espai de seguretat de les doble portes. Llavors, què passa? Tu vas amb el teu gosset i el teu gosset caga, plegues i tal. Hi ha molta gent que si no té la brossa dins no plega res i allò està fet una porqueria. Però una porqueria. Aneu-hi, perquè haureu de fer salts per poder caminar. El trist de tot això és que al carrer tenim papereres també i estan molt... Continuem trobant excrements, vull dir que si la solució és anar posant una paperera cada 5 metres, doncs ho podem valorar, però és que ens hi trobem excrements al costat de la paperera, a la mateixa porta d'entrar a l'espai caní. Vull dir que crec que el fet de l'incivisme no és que no hi hagi paperera, sinó que és una mala educació. Una mala educació, però és el que dèiem abans, la gent gran que va allà, els invàlids, aquesta gent què fan? No és el meu cas, per sort, però jo he coincidit 3 vegades amb una persona que va amb un taca-taca d'aquells. Què fa aquesta persona? Seure allà malament amb el sobre el tub, que caigui i es faci mal? Llavors, qui pagarà aquí? Qui rebrà aquí? Vosaltres?
Aviam, jo crec que un banc puc estar 5 minuts o 10, com en dius, però puc estar una hora si vull. Aviam, si jo vull... És que teòricament... Deixem de la teoria. No, perquè l'espai caní pot ser un espai perillós en el cas que estiguis, molta estona, primer perquè l'animal de companyia no està acostumat a estar sol en un espai tancat i amb més animals i pot ser que provoqui algun aldarull. Entre ells, o sigui, entre ells pot ser que hi hagi un problema i el dia que es va fer l'obertura va passar i no feia ni 10 minuts que estàvem a dintre, estava l'entrenador caní amb ells i va córrer. Vull dir que ell mateix ho va dir, això és el que passa quan està molta estona el propietari amb l'animal parat. Si és un espai per anar, passar pels tubos, o si no vols passar, passejar o deixar-lo córrer 10-15 minuts i marxar. En breu treurem unes altres normes que trobareu a la porta, no són normes, recomanacions, no són normes d'ús perquè ja estan posades les normes, són recomanacions dels entrenadors justament per això, no? Perquè no hi hagin aquests problemes, en el que diu que nosaltres, els propietaris, som els responsables de veure en quin estat està l'animal que tenim allà dintre, no? Hem de ser nosaltres qui vegi si està nerviós, si pot provocar o si pot ser que el mosseguin amb ell, mil coses. La intenció d'aquest espai caní no és passar-nos la tarda. Que jo entenc que pugui haver gent que vulgui estar molta estona allà i de fet es socialitza perquè és veritat que hi ha molts joves que seuen allà i estan molta estona parlant i fan el seu grupet i no hi ha cap problema. Però és que no és aquesta la intenció d'aquell espai. Llavors em sembla que s'equivoqueu, perquè hi ha molts usuaris parlant i comentant allà que no hi van. I jo cada vegada he anat menys, he anat més a Vilafranca. I el tinc aquí al costat de casa. És una pena, això. Perquè, aviam, poseu un banc. Ja ho sé que el que dieu, potser... O sigui, els entrenadors tindran ells el que tinguin com a coneixements, però jo conec el meu gosset o la meva... Aviam, jo seré el primer que el castigaré o el renyaré si s'esbralla. Si no és per al càstig, eh? Però si jo vull seure allà, sota aquells pins, hòstia, per què no ho puc seure jo allà? Per què? Perquè hi ha una persona entesa que diu que no s'ha de seure ni ha d'haver un banc. Això és el motiu real. Gent avis que venen allà amb el seu gosset petitó i diuen, d'on me siento? Aquí el tubo. Home, és una mica trist, la veritat. Tot plegat és una mica trist. A mi no em preocupa, perquè agafo el cotxe i me'n vaig a Vilafranca. Tinc cap problema. I allà... el que vulgueu, però hòstia, si ho fem, fem-ho bé. Escoltant totes les parts, jocs pels gossos, perfecte, però també per les persones. Crec jo, eh? I després una altra coseta per tu, Oriol. Per la festa major. El que has dit de la policia és cert. Vull dir, tu saps que jo he fet un curs a l'acadèmia, t'apreten molt, tot i sent voluntari, et fan fer uns exàmens que són complexes i hi ha hagut gent que no els ha passat. Però per la festa major, que anem aquí al cas de la festa major que està aquí mateix, hi ha actuacions que jo crec que no són correctes. Una és, si hi ha un problema d'una denúncia per denunciar que t'han robat, que t'han pagat, el primer que et diuen que no tenim efectius. Aneu els Mossos a Vilafranca. Llavors, per què pago jo uns impostos d'aquí? Amb una policia local d'aquí? Quan són competències seves? Una denúncia per una esbaralla, per una pèrdua d'un carnet, d'un robatori. Per què tinc que anar als Mossos? Per festa major? Després sí que t'ho agafen. Però des de la festa major no. Hòstia, aviam. Siguem... Molt bé, gràcies. Vols contestar, Oriol? Bé, jo en tot cas amb el tema del parc caní ens quedem amb la part de la felicitació i també que, com diu vostè, bé, l'ús fa la cosa, no? Potser s'han de tenir en compte algunes d'aquestes observacions i vull dir, els usuaris poden fer les seves peticions i es poden tenir en compte amb l'objectiu de millorar i acabar-ho de valorar, perquè
Si és cert que a vegades els tècnics projecten una cosa, al cap de 2 anys aquesta cosa que han projectat ja no és vigent perquè ara les polítiques van per un altre costat, per tant, igual d'aquí, com ara ens diuen que no és aconsellable ficar bancs, igual d'aquí 2 anys apareix un altre... Bueno, es pot fer una prova, si no hi ha cap problema. Bueno, jo crec que bueno, és una proposta que s'ha de tenir en compte. El tema de les denúncies, vostè sap que hi ha determinades denúncies que no és només durant la festa major, sinó que és durant tot l'any que per procediment també recomanen anar-les a posar a Mossos. Vostè que coneix una mica aquest món, si pot parlar amb el sotsinspector i ell li acabarà d'aclarir perquè és un tema més tècnic que jo desconec. Però de totes maneres, jo prenc nota amb el tema de la, concret de la festa major i demà que en reuneixo amb ell doncs tractarem aquest tema i aquesta proposta. No. Jo em prenc nota i intentarem a veure si... Ja li dic, hi ha determinades denúncies que automàticament es recomana anar a Mossos. Però... La denúncia, per exemple, d'incivisme. Això a qui competeix? Però primer defineixi'm una mica què és una denúncia d'incivisme. Incivisme, el grup del terra... No, això és... Home, això és competència totalment municipal. Doncs per què ens envien els Mossos? Per un tema d'aquests. Si li han enviat els Mossos ha sigut per un altre problema concret, puntual, que hagi bueno, no sé, ho desconec, no sé el cas concret, però a vegades també si en dependències hi ha un detingut o hi ha una actuació concreta... No cal, però vull dir que... Sí, però en aquest cas la denúncia és contra una persona concreta. El tema és... No, el tema és aquest. O sigui, jo tinc que demanar permís per penjar els llaços. Perfecte. Crec que són coses... Són coses... Procediments diferents. Se li demostra que embruta i resulta que tinguen els Mossos. Llavors, perquè tenim aquesta policia local aquí. Quan el mateix policia local em diu a mi vostè té permís per penjar llaços? I escolta'm, i els que tenen permís per treure els que els tenen? No. Aquest mateix municipal va dir això és competència nostra, d'aquí, de la municipal d'aquí. Llavors, tallem tots pel mateix patró, Oriol, tots. Repeteixo, el fet no és per fer un acte o un altre. El fet de que no es reculli segons quin tipus de denúncia, en aquest cas concret, és perquè és una denúncia contra una persona que es coneix amb noms i cognoms. I aquestes denúncies, pel protocol que ja establert, es van a fer directament a Mossos. Si vostè denuncia un robatori al mercat que no sap qui li ha fet aquesta denúncia, s'agafa aquí. Però si vostè denuncia una persona concreta amb nom i cognom, aquesta denúncia, pel protocol, es deriva directament a Mossos d'Esquadra. La competència per l'incivisme ens recau a nosaltres. Si aquesta persona, si això ho agafa a la gent amb un gos fent una caca, i com ara fa poc vam passar una, doncs això és competència nostra. La gent veu a la persona que ho ha fet i ho denuncia. I això es tira endavant. El Jordi vol fer una aportació. Però és que tampoc no ho veig gaire clar, perquè llavors si tu pots denunciar l'acte en cívic però no pots denunciar la persona incívica. És a dir, nosaltres podem dir estan embrutat en el riu però no podem dir qui, jo no t'estic dient que encara no pugui, que ho sàpigues. Jo no t'estic dient que no ho puguis denunciar. Jo només et dic que la policia municipal no recull aquest tipus de denúncies quan... Però és que no cal que sigui d'un acte incívic. És quan coneixes la persona, per molt que donin sis a la policia, no,
No ho pots fer. Has d'anar als Mossos d'Esquadra. Però el més lògic hagués sigut, vale, no pots denunciar amb aquesta persona, però pots denunciar l'acte d'incivisme. Com a acte d'incivisme no el podria haver denunciat. Jo entenc que la resposta del policia local és agafes la denúncia com a acte d'incivisme sense ficar noms i cognoms, perquè entenc que és el mateix. Si algú es caga i tu vas a queixar-te i fas una denúncia per les caques de gos, sense ficar cap nom, sí que la pots fer, no? Fas una queixa. Pues és el mateix. Fas una queixa, fas una instància a l'Ajuntament. Ja, però aquí li remetrem aquesta queixa, aquí li remetem. Bueno, entenc que si algú està embrutant, doncs l'Ajuntament o qui sigui haurà de buscar la manera de, o de ficar més policia per vigilar que si no hi alguna opció es farà. Si la gent veu la persona que ha fet l'acte, doncs llavors aixecarà un acte i ho tirarà endavant. Però és que és el mateix. No és el mateix que la gent que té l'autoritat veu aquella persona que està fent un acte incívic i ell la denuncia, perquè és agent i és una competència sobre l'ordenança municipal d'incivisme, en aquest cas de posicions d'excrements, que una persona que tu, en títol particular, una entitat o qui sigui, denunciï una persona particular. Aquest tipus de denúncies particulars sembla ser que sí, ha de ser Mossos qui les recull. Estic d'acord, però la denúncia contra l'incivisme, el fet d'incivisme, sí que la poden recollir. La policia? Clar. Sí, el fet. Clar, el fet. De l'incivisme. Sí, clar, fan un acte. Diu, mira, han guixat una paret. És això el que s'està entenc que referia. O sigui, ells fan un acte policial en el qual recullen i expliquen doncs, que tal dia tal hora han vist una guixada a la paret. De totes maneres, perdona un moment, Josep. Ramon, si la pregunta és si a mi em sembla bé, no. Jo crec que la nostra policia hauria d'agafar totes les denúncies. Però bueno, també hi ha moltes coses que m'agradaria que fossin i pel no motiu que sigui no poden ser, com per exemple no podem tenir doncs, un hospital o no podem tenir tres ambulàncies o no podem tenir servei de no sé... Entreu. En aquest cas és un tema que... personalment, doncs a l'equip de govern ens agradaria que això es pogués, aquestes denúncies també es recollissin aquí, però és aquest el fet. I vostè que coneix el funcionament intern més o menys de la policia, bueno, pot parlar amb el sotsinspector i ell li aclarirà exactament el tràmit legal que implica aquest tipus de denúncia. Sisplau. Molt bé. El regidor d'Esquerra té la paraula. Sí. El que sorprèn també d'aquest tema és una cosa que es posava a ell, de que s'ha obert a través d'una denúncia un expedient municipal i hi ha una resposta, a part de que respon a una persona amb un número de registre diferent del que havia entrat, etc, etc, a més un signa una empresa privada, per molt assessora que sigui, signa un expedient municipal una empresa privada. Sos Golden, perdó, és així o no? No, l'expedient està signat. Perdó, jo, per el que he ensenyat aquí, hi ha una signatura, ens el pots permetre de nou? Hi ha una signatura de Sos Golden, m'ha semblat veure un nom particular inclús. Evidentment, la directora de l'entitat. Bé, això és el que pregunto. Una empresa privada pot signar un expedient municipal? No és un expedient, A partir del moment en què hi ha una denúncia, això, diem-li el nom que vulguis, una resposta municipal. Hi ha una queixa ciutadana que s'ha donat unes respostes des de l'Ajuntament. La resposta és una notificació a aquella queixa ciutadana. La queixa ciutadana anava referida doncs, al tema dels correcans. Sos Golden, com a entitat que entesa amb aquesta qüestió i que podia resposta a nivell tècnic, fa un informe el qual signa i que... Sí, falta la notificació. Hi ha una notificació que signa la regidora adjuntant l'informe de Sos Golden, pel qual doncs, tècnicament exposen el per què doncs, hi ha aquestes recomanacions d'ús. Aquesta empresa amb una presidenta de Sos Golden que es diu Naira, aquesta empresa, associació, entitat, Naira Clara Pizarro, presidenta de Sos Golden, pot intervenir amb una denúncia que presenta el senyor Ramon Sogas i cosignar-la amb la regidora de Cultura?
Jo crec que no ho enteneu, si voleu un dia us expliquem com funcionen. No, les meves limitacions són evidents. No, no són evidents, Josep. Ja sé que la superintel·ligència de l'alcaldia no pot portar-nos una resposta prou aclaridora. Jo crec que estem derivant... La supremacia d'algun regidor també se l'hauria de quedar a casa. Però si se m'explica més clarament, fins i tot, tot ho arribarem a entendre. Jo crec que la senyora secretària vol fer una aportació que crec que serà important. El número de l'expedient és l'expedient número inter. El nostre expedient, el número de l'audifici, que no ha de coincidir amb el número de registre d'entrada que té ell. No ho dic perquè diu que s'ha confós, i dic, en tots els expedients el número que posem a dalt és el nostre registre intern de quan es fa qualsevol aclaració. Que no, que aquest és el número intern nostre, que no és el número d'entrada. El missatge que envieu per mòbil dient que s'ha posat la sol·licitud amb un número. Sí. És un número de referència... Per poder entrar a la notificació i nosaltres tenir constància que s'ha rebut. No coincideix amb aquest. Aquell número és un número de referència que fa l'aplicació, el tràmit, a l'Enotum de notificació electrònica. I el número que posem a dalt és el número d'expedient de gestió interna, que no ha de coincidir amb el de registre d'entrada ni amb el de la notificació. Ho dic per puntualitzar, que són números diferents. Sí, sí, això és evident. Això no hi tenim problema. Torno a fer la mateixa pregunta i a veure si se'n pot contestar amb que la gent que no tenim tanta capacitat ho puguem entendre. És a dir, el fet de que una empresa privada pot agafar, una empresa, entitat, etc., pot agafar i signar una denúncia... Que no és una denúncia. Perdó. Demano a la senyora secretària... No és una denúncia. Senyora secretària, si vol fer la contestació, si us plau, silenci la resta de regidors, la senyora secretària contesta. Ha comentat que no era una denúncia, sinó una queixa formulada a través d'internet, per tant no és una denúncia. I llavors els ha fet una resposta per part de regidoria. I amb l'assessorament d'aquesta associació que s'ha comentat, que fa referència als usos que han de tenir aquest tipus d'espais canins. Llavors les postes per part de la regidora competent amb l'informe corresponent d'aquesta associació. És a dir, en tot cas, és que sí que pot una empresa externa agafar i signar. És això? Jo crec que no esteu entenent res, però és igual. Precisament en tot cas, per això. No. Ho deixem aquí. Moltes gràcies, regidors, regidores, veïns i veïnes. I jo no voldria acabar el ple sense desitjar molt bona festa major. Ara que comença la dels monjos, ja estem immersos en els actes previs i també, com no, la festa major de la...